dia a tothom. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, secretària, amic, delegat. Nosaltres hem plantejat aquests diàlegs que en diem diàlegs territorials, que ja en vam fer un a Lleida i específicament es va tractar el tema de l'educació, no? Perquè anem replicant a tot el territori. El plantegem, diguem-ne, per sortir una mica d'aquest tipus d'actes que a vegades fem, que són més estrictament tècnics, per dir-ho així, no? I per elevar una mica la discussió sobre algun aspecte. Lleida va ser educació, com deia, aquí en aquest cas va de territori, o més que de territori política, no? Perquè amb el títol que hem posat, la veritat és que és gairebé tot un enigma, per dir-ho així, eh? Això de la Gran Barcelona, o fer Barcelona, o jo, com ho vulgueu dir, no? La qüestió és que el senyor Miquel Àngel Escobar, doncs, va acceptar la invitació, i el doctor Joan Burguera, doncs, també, no? Perquè sempre els plantegem amb aquestes característiques, no? D'un responsable governamental i un acadèmic, no? Perquè puguin fer aquesta interacció, no? Que molt sovint és des de la perspectiva més teòrica, per dir-ho així, no? Que sempre és necessària, no hi ha cap política que pugui sustentar-se sense una teoria, perquè molt sovint acabaria només amb el tacticisme pur i dur, no? I això vam decidir fer-ho amb associació, no?, amb la Universitat de Barcelona i el Parc de les Humanitats, que aquí està representat per la senyora Mònica Sabata, no? I el Parc de les Humanitats, no sé si sabeu què és, però és un espai que la universitat va obrir on hi havia abans Barcelona Activa, allà al Poble Nou, a fi efecte de promoure, per dir-ho així, com un parc científic, però específicament dedicat al que són humanitats i ciències socials, no? Per promoure precisament aquest tipus de debats i espais. De fet, nosaltres a l'escola ja hi hem anat dues vegades a fer uns actes allà, que en diem finestres obertes, obrint finestres, no? Perdó, obrint finestres. Ja les dono per obertes, això. Que van ser una formació, precisament va ser una formació interna de la mateixa escola. És a dir, l'escola va anar allà a discutir precisament la transformació que estàvem iniciant amb l'escola a partir de l'encàrrec que ens havia fet el govern de la Generalitat quan el nou equip va entrar a dirigir l'escola al febrer del 2016. Bé, en definitiva, que moltes gràcies per ser aquí, no? I espero que pugueu gaudir de l'acte d'avui. Mònica, quan vulguis, i moltes gràcies. Bé, doncs, molt bon dia. Com els deia el director de l'escola, Agustí Colomines, això ho muntem com un diàleg. I per tant, en un diàleg, doncs, es tracta de fer parlar a dues persones. Quan ens vàrem inventar aquest cicle amb l'escola, vàrem pensar que volíem fer uns debats territorials. Avui, de fet, fem el diàleg amb el delegat del govern de la Generalitat de Catalunya a Barcelona, i com deia l'Agustí també, ja hem fet Lleida, d'aquí tres setmanes anem a Tarragona, i per tant ens anirem fent tot el territori, perquè la voluntat era posar en comú els delegats i per tant la pràctica del dia a dia de la política en l'administració pública amb uns experts de la universitat que tenen un coneixement i que poden potser oferir alguna cosa a la pràctica de l'administració pública. Sempre amb intenció de confrontar, de dialogar, de reflexionar i de pensar sobre temes que puguin ser d'interès per a cadascun dels territoris. Deia l'Agustí que a Lleida havíem parlat d'educació, a Tarragona parlarem de governança electrònica, a les Terres de l'Ebre parlarem d'infraestructures i així anirem fent tots els territoris. Bé, jo intentaré que ells s'autogestionin molt
perquè així no interferirem. Els hem de dir que ho hem preparat una mica, això sí, no tot el que sortirà, diguem-ne, serà espontani, i en tot cas la manera com ho organitzarem és que jo els donaré un primer torn a cadascun d'ells dos, faran una primera intervenció d'uns 7-10 minuts per marcar, diguem-ne, on ens situem, i llavors començarem a dialogar. Si se'n van, intentarem redreçar-los, si van bé no els hi direm res, i llavors deixarem també un espai de temps perquè vostès, doncs, si tenen qualsevol reflexió o pregunta o el que sigui, doncs també la puguin plantejar. Vostès deuen haver rebut els materials, per tant no caldria que jo els hi digués gaires coses de les dues persones que tenim a taula, però en tot cas el senyor Miquel Àngel Escobar, com saben, és el delegat territorial del Govern de la Generalitat de Catalunya a Barcelona, és llicenciat en Ciències de la Comunicació a l'Autònoma, màster de Direcció i Comunicació Empresarial i Institucional i és especialista en comunicació corporativa. Va ser director de comunicació a la UGT, va ser candidat al Senat per Democràcia i Llibertat per la demarcació de Barcelona, des del 2016 és del delegat territorial i és membre de l'Assemblea Nacional Catalana, Amnistia Internacional i l'UNICEF. I el doctor Joan Gabriel Burguera és professor agregat de la Universitat de Barcelona, on exerceix les funcions de cap d'estudis del grau de Comunicació i Indústries Culturals. És doctor per la mateixa universitat amb una tesi sobre formulació de preguntes com a estratègia argumentativa en seu parlamentària. És responsable de l'assignatura de Comunicació Política i Social del màster de Comunicació Especialitzada i fa col·laboracions docents en diferents programes internacionals de diverses universitats nord-americanes. Ha fet estades de recerca internacionals a diversos centres, entre els quals la Universitat d'Amsterdam, d'Estocolm, la Universitat Lliure de Brussel·les o la Sapienza, a Roma. Els seus interessos de recerca giren entorn al relat i el discurs dels populismes polítics, la professionalització i l'especialització de la figura de la speechwriter i en entorns polítics i institucionals. El tema que hem posat, com els dèiem, és la Gran Barcelona, sortirà, però en tot cas, perquè ho explicaran ells, el delegat començarà ara a explicar-ho, pretenem provocar una mica també amb aquest concepte. Es tracta de trencar una mica els esquemes i per tant, per començar-los a trencar, doncs li proposaria al delegat, el senyor Miquel Àngel Escobar, que comenci. Doncs, gràcies. Gràcies, Mònica, gràcies al director de l'escola i tots els que avui heu volgut invertir una estoneta en escoltar aquest diàleg, que espero que pugui tenir punts de provocació. No se'm sent? Acosta-te una mica, diuen. Que pugui tenir punts de provocació, de reflexió, perquè no és una proposta tancada. En cap cas, això és un cercle tancat, perfecte, per tant ha de ser sotmès, diguem-ne, al test de la realitat i al test, diguem-ne, del que s'hi pugui sentir interpel·lat. Últimament, la veritat és que porto una època pensant molt, no?, sobre això de l'àrea metropolitana, segurament perquè m'ha tocat, no?, m'ha tocat com a responsable, diguem-ne, de representar el govern en certa mesura en aquest espai, no?, que representen els dos Vallesos, el Maresme, el Garraf, el Penedès, fins d'aquí un temps, el Barcelonès i Baix Llobregat. No? I buscant imatges que puguin representar el que per mi és l'àrea metropolitana, i després ja el farem evolucionar cap a la Gran Barcelona, doncs sempre havia pensat, i recupero una imatge meva de fa molts anys, que l'àrea metropolitana era filla de pares divorciats. Pares divorciats que a més es portaven molt malament i que havia generat una sèrie de conseqüències. D'una banda, en termes operatius, les administracions, el govern de Catalunya i les administracions locals principals en aquest espai, bueno, no havien col·laborat tant com segurament el país hagués necessitat i ho van fer estrictament en aquell moment dels Jocs Olímpics, que és un moment que encara una mica hi vivim, del que va representar, no? Perquè va posicionar Barcelona per fi al món quan era una ciutat que no estava posicionada. Bueno, està bé, començar amb aplaudiments, no?
Però va tenir altres conseqüències més greus, no? I és que el país es va repartir en dos àmbits simbòlics. Un, que alguns en diuen la Catalunya real, com si l'altra fos fictícia, i el territori, el rere país, no sé, hi ha una sèrie de terminologies vinculades a això, que bueno, hi viuen Barcelona gairebé des de l'amenaça. No? Tothom quan surt, o fins a un cert límit territorial, quan surt del país, diu que és de Barcelona, però en fons tothom bueno, aspira que Barcelona no se'l mengi. No? I mentrestant s'anava creant al llarg d'aquests 40 anys un gap emocional molt fort que desvinculava aquest espai del país del seu govern, el seu govern de Catalunya. Perquè era invisible. I el marc de referència d'aquests ciutadans era, i després de la crisi econòmica encara una mica més, l'Ajuntament com a referència. Per tant, i aquí enllaço amb això de les parelles o de la parella divorciada, hi havia un que pagava potser la pensió, és igual qui, però que no hi era, o no hi era prou present. I altre que hi era permanentment. I que era el que hi era permanentment que explicava la política que feia l'altre i això està passant. Aquesta situació s'instal·la de manera que al final, bueno, fins i tot li acaben dient una mica l'oasi català, no? En certa mesura, perquè és un repartiment del país per espais polítics, fins i sociològics. No? I uns, m'estalviaria els noms perquè segurament són coneguts, pensen que el rere país és un lloc fictici de paisatges, no? I altres que pensen que això és territori comanxe. I per tant hi ha una separació que al final va construint un relat que conviu bé, que es respecta mútuament, que competeixen relativament poc, però que al final és paral·lel. I és un país que ha viscut amb grau de convivència de manera interessant i ens ha permès prosperar, o com a mínim reproduir una situació de realitat, però en el fons, en termes profuns, jo crec que es desencaixava tràgicament una part important del país, que depèn d'on la tallis, són 3 o 5 milions de persones del conjunt del país. Però anàvem vivint fins que passen dues coses que ens col·loquen o col·loquen aquest espai en una cruïlla. D'una banda el procés i per l'altra banda la crisi econòmica. El procés ens autoobliga, segurament els que tenim una visió més proactiva en relació al que estem vivint, a definir una proposta integral on hi càpiga allò que fins ara, durant 40 anys, havia estat el territori comanxe. I a fer-ho d'una manera que cada vegada no sigui una amenaça pel conjunt del país, que la viu Barcelona com un gran espai d'absorció, d'identitats fins i tot, no? I evidentment ningú no renuncia a la seva identitat, encara que sigui local, gratis. I per l'altra banda la crisi econòmica, que castiga brutalment el conjunt del país, el conjunt de la societat i evidentment a les capes populars que es concentren evidentment de manera intensiva a l'àrea metropolitana. I per tant, un cop estem vivint aquestes dues realitats, d'una potser estem sortint, hem de tirar de rebost i hem de pensar, bueno, quins són els actius que té aquest país i de què hem de tirar per sortir, per afrontar el procés i per l'altra, d'una manera cohesionada, sense que trenqui el país. El problema no és en Madrid, sinó com fem que això tiri endavant sense que el país es trenqui, perquè era un dels grans valors de la nostra societat, que el país era un país, encara que no ho fos del tot, i per l'altra banda com sortim de la crisi. I aquí ens apareix Barcelona, encara Barcelona, i segurament la seva àrea d'influència. I Barcelona representa, pot representar la gran promesa per molta gent en termes d'activitat econòmica, de projecció internacional i a la vegada el gran relat inclusiu. El que passa és que això no pot quedar estrictament a Barcelona. I Barcelona a la vegada entra en una lògica de cruïlla per si mateixa. Veig que està agradant, més fora que no pas dintre. I aquesta cruïlla la col·loca en una situació curiosa i és que ha de decidir en aquest moment, per això per Barcelona també és un moment transcendent, a quin objectiu serveix. Si serveix als que consideren que Barcelona ha d'aspirar a ser la capital de Catalunya, estrictament, o si Barcelona ha de servir a una mena de laboratori ideologitzat, ni ideològic, ideologitzat, que al final l'encurseta. I per tant,
Barcelona s'ha de redefinir i ha de triar en certa mesura. I quan ha de triar, crec que és un error la tria. I crec que el que s'ha de configurar és un relat nou que permeti dues coses. En primer lloc, evidentment, resoldre la crisi econòmica, activar Barcelona al màxim com a factor de generació de riquesa, de projecció al món. La Catalunya industrial, l'economia catalana ja s'ha internacionalitzat gràcies a la crisi econòmica. I per altra banda, un relat que, tot i que estigui cridat a esdevenir la gran metròpoli del sud d'Europa, estigui en relació al país que representa. I per tant, la gran Barcelona no és estrictament una capital, no és estrictament simplement allò que considerem que ha d'estar al servei d'una ideologia o d'una altra, sinó que Barcelona ha d'ampliar-se, ha de tornar a fer caure les muralles que fa 160 anys van caure, en un debat semblant, entre cometes, d'aquest. Barcelona havia d'ampliar-se per una qüestió de benestar, de salut, d'ampliació de la seva de la pròpia capacitat, i Barcelona ho ha de tornar a fer. I han de tornar a caure unes muralles que són geogràfiques, ja no són aquelles muralles físiques, sinó que són geogràfiques, hi ha els dos rius, hi ha la muntanya, i per tant s'ha d'ampliar i ha de començar a dialogar amb el territori, perquè Barcelona, en aquest context, ha de triar entre aquest espai més ideològic o a convertir-se en el node que vincula el món amb el conjunt del país. Ha de ser la porta d'entrada catalana, la porta d'entrada de les oportunitats, ha de dialogar amb les ciutats, ha de construir aquest gran espai de més de 5 milions de persones, però aquest espai està vinculat al conjunt del país. I a la vegada, Barcelona ha de projectar-se al món. És la manera que tenim, és la porta que tenim, la finestra que tenim per projectar el conjunt del nostre país al món. I en aquest, i aquí ho deixaria, i en aquest combat estem, és un combat de relat, per això d'alguna manera volíem que l'altra part fos algú que representés, diríem, la comunicació, no? I el relat. Per què? Perquè hi ha un element identitari també. Fins ara aquest espai s'ha explicat des d'una lògica estrictament ideològica, el cinturó roig, i això desconnectat de la resta del país. I necessàriament de construir un relat, aprofitant avui en dia el que representa Barcelona en termes d'innovació, vinculat a un altre factor d'identitat, que és precisament la concentració de talent i la innovació com a factor de progrés. Fins ara, estrictament s'explicava el factor de progrés, la lògica de la lluita, i és real, i segurament el procés és l'última conseqüència o l'última expressió de la lluita per un país millor, per viure millor. Però això només és excloent. Necessitem incorporar al binomi un altre factor, que seria el binomi, per tant, que seria precisament el vinculat a la innovació i a la concentració. I en aquest moment aquest país està vivint veritables revolucions en aquest aspecte, no? La quarta revolució industrial, ara acabem de presentar el 3D Printing Hub a Barcelona, i està afectant a la indústria d'una manera molt important i a totes les ordres de la societat, però per altra banda també s'està produint una certa revolució en el món de l'alimentació i de la salut, o s'està produint una revolució vinculada al món de la connectivitat de les telecomunicacions. Barcelona és el centre mundial de la telefonia mòbil, i per tant tots aquests factors s'han d'activar al servei d'un nou relat que sigui inclusiu, que sigui un factor d'oportunitat econòmica i a la vegada que ens relligui amb el conjunt del país, amb un relat que no el desencaixi Barcelona, encara que sigui una gran capital del món i una gran metròpoli del món, del seu espai de referència. Entre París i Barcelona, o entre Barcelona i Roma, hi ha gent i territori que s'ha d'articular, i no s'entendria, i aquí ho deixo, que Barcelona dialogués amb el món com a gran metròpoli i no fos capaç de dialogar amb el seu propi territori de referència. I aquí deixo aquesta part del relat. Doncs va, parlem de relat des del món de l'acadèmia, i va, de relat i del que vulguis. Del que vulguis. Del que vulguis, feel free. Però si hi ha alguna cosa de relat, que és on t'ho deixa el delegat, doncs a veure si ho enllacem una mica. M'ho posa fàcil, perquè és un poc l'àmbit en el que treballo. Bé, jo en primer lloc volia agrair a l'Escola d'Administració Pública la invitació a participar en aquest acte. És un plaer compartir aquesta xerrada, aquesta estona amb tots vosaltres, i és un plaer i alhora, entre cometes, una sorpresa, perquè, bueno, ho puc dir obertament, jo no sóc expert ni en ordenació del territori, ni en urbanisme, ni en gestió pública, ni en sociologia urbana, ni en res d'això. Llavors, quan en el seu moment se'm va plantejar
la possibilitat de participar en aquest diàleg amb el delegat del govern, sota un títol tan ample com la Gran Barcelona, doncs, a un li tremolen entre cometes les cames perquè diu, i què voleu que faci? No? Però a mesura que anàvem parlant i a mesura que anàvem apropant, diguem, que la intenció, la constitució de la configuració d'un relat sobre la Gran Barcelona, diguem que m'hi anava trobant més còmode. I ho diu un mallorquí que porta 20 anys vivint a Barcelona, però que ha viscut a Barcelona, a Vegas, que ha treballat a Terrassa, a Arenys de Munt, i que, per tant, coneix, si més no, de passada l'àrea metropolitana i tot l'entorn urbà. Llavors, a partir d'aquesta idea de la Gran Barcelona i de generar un relat, la primera pregunta que em va venir al cap va ser si el que necessitàvem era construir un nou relat per aquesta, diguem que, conurbació urbana, o si el que necessitàvem o si el que era pertinent era reconstruir el relat que tenim entorn a la ciutat de Barcelona actualment. I pot semblar un simple joc de paraules, però no ho és. I no ho és perquè cal, entenc, tenir en compte, és un principi de la comunicació bàsica, a qui dirigim el discurs, qui és el nostre destinatari. I si pensem en el, entre cometes, consumidor intern, és a dir, si pensem en el ciutadà de l'àrea metropolitana, de la conurbació, doncs probablement arribaríem a la conclusió de que cal construir un relat, perquè no existeix. És a dir, perquè no hi ha un sentiment d'identitat, perquè no hi ha un sentiment de pertinença a l'àrea metropolitana de Barcelona o a la Gran Barcelona. Fem servir ja aquesta etiqueta. Certament hi ha un treball de l'àrea metropolitana, de l'organisme, en termes d'imatge, en termes de logo, en termes fins i tot d'eslògan, que hi ha de ser, però que no diguem que qualla en l'imaginari col·lectiu. I per tant, la idea era, comencem per definir la necessitat de construir un relat nou per al públic intern. I alhora, reconstruir un relat, o reconstruir el relat de Barcelona per al públic extern. Barcelona és un model d'èxit, no cal qüestionar-ho. I per tant, seria, diguem que, no seria del tot adient desfer-nos d'aquest model d'èxit que ens ha proporcionat doncs, alguns dels millors moments que viu aquesta ciutat. Però cal reconfigurar-ho perquè sigui inclusiu, perquè sigui aquesta Gran Barcelona diversa i perquè també situï en aquesta Gran Barcelona, en l'agenda pública, i ho dic i potser no caldria, però en l'agenda pública també en la construcció del país, si s'escau. És a dir, la Gran Barcelona no pot ser un element aliè en aquest procés i en aquest moment. Ha de ser d'alguna manera el referent metropolità del sud d'Europa i de, com a mínim, la Mediterrània occidental. Per tant, tenim, diguem que, una doble funció. És construir un relat pel consum intern i garantir un relat nou, reconfigurar el relat que ja teníem per al públic extern. I a partir d'aquí, el que més o menys vaig intentar va ser mirar com ho feien o com processàvem en els nostres imaginaris col·lectius altres realitats urbanes plurals, amples i del tot conegudes. És a dir, quins instruments discursius havien fet servir altres conurbacions urbanes per quallar en l'imaginari col·lectiu i per esdevenir pols d'atracció, de talent, però també d'empreses, de negocis, etc. I a partir d'aquí és fàcil fer una categorització, diguem que més o menys simple, però força transparent, de com ho han aconseguit altres metròpolis. També partint dels targets objectius, dels públics objectius als que es destinen. Si ens dirigim a un públic, diguem que pensat en termes de turisme, veiem que moltes ciutats o que algunes ciutats han optat per vendre's, diguem que parcialment. Quan pensem en Rio de Janeiro, pensem en Copacabana o en Ipanema, no en Botafogo, que està al costat. És la playa del costat. Però a partir de la part venem al tot, venem tota la conurbació metropolitana. Passa el mateix en Manhattan i Nova York. Nova York no és Queens ni és Staten Island, és Manhattan. En termes de turisme, per tant, en l'imaginari col·lectiu figura una part d'aquelles ciutats. Cal pensar si per Barcelona volem el mateix, si per la Gran Barcelona volem el mateix. L'estratègia o la reflexió estratègica metropolitana de l'àrea metropolitana de Barcelona ho planteja en aquests termes. Planteja que cal potenciar la marca Barcelona com a imatge del conjunt de la metròpoli. Per tant, ja assumeix que de cara a l'exterior la marca actual és vàlida. Altres ciutats, o en aquesta manera de presentar-se, altres ciutats han optat també per apostar per la part i identificar el tot
en l'àmbit dels negocis, de la política, dels serveis, etc. Pensem en la City, que associem a Londres, o pensem en Wall Street, que associem a Nova York, i que fa compatible, diguem que, la multisectorialitat. Nova York pot ser Wall Street, Nova York pot ser Manhattan, i pot, per tant, dirigir-se a distints sectors, generant així una idea col·lectiva. I després teníem un tercer nivell, ara aniré acabant, un tercer, aquesta primera intervenció, teníem un tercer nivell on vèiem que ja no s'optava per la part, sinó per l'àmbit geogràfic més ampli. I potser és interessant. És a dir, la gent, o molta gent que coneix Silicon Valley no sap exactament on està. És la badia de San Francisco, bàsicament. Sí? És la badia de San Francisco, però ja no prens com a referent San Francisco o San José o qualsevol de les ciutats que tens allà al voltant. És a dir, estàs fent servir, diguem que, un hiperònim geogràfic per acotar una realitat urbana. Una realitat urbana associada a la innovació, o el gran Boston, que s'associa al coneixement, un estat com Massachusetts en aproximadament 80 universitats. Per tant, veiem que no cal recórrer sempre a la part, a una petita part de la ciutat o de l'àrea metropolitana per vendre la pròpia àrea, sinó que podem a vegades anar més enllà i generar, diguem que, discursos a partir d'espais geogràfics més amples. I després hi ha un perill, i jo deixaré aquí el perill, o sigui, explicaré el perill, i si el Miquel Àngel vol contestar el perill, doncs perfecte. En els discursos hi ha un perill que crec que a Barcelona, diguem que l'hem viscut o l'hem patit, ni que sigui parcialment. De la mateixa manera que hi ha la possibilitat de vendre, de promocionar una ciutat a partir de les parts o a partir de la hiperonímia geogràfica, veiem que algunes ciutats han generat, o que entorn a algunes ciutats s'han generat discursos de fractura. Quan es parla de París i de les seves banlieues, es genera un discurs de fractura, que el que vol és precisament distingir entre els bons, per entendre'ns, i els dolents. És un discurs generat segurament entorn a uns interessos polítics que no venen al cas, però que ens demostren que de la mateixa manera que es pot promocionar una àrea metropolitana, es pot menysprear i d'alguna manera doncs, posar en risc aquella unitat. A Barcelona ha passat, pregunto, quan parlem de Barcelona i la seva àrea metropolitana, estem d'alguna manera ja generant una subordinació neutra en aquest cas, però quan parlem del cinturó roig ja estem generant, diguem, un discurs amb una connotació clara. I per tant, estem d'alguna manera creant espais de fractura que permeten o que dificulten després generar, diguem, que identitats col·lectives i comunes. Cal pensar doncs com reconduïm aquesta idea si ens creiem, òbviament, una idea de la Gran Barcelona, i a partir de quins recursos discursius, a partir de quins recursos de relat, ho podem fer. Jo ho deixo ara així i sí. Per tant, del que dèieu tots dos, és evident que cal un nou relat metropolità, és evident que aquest relat ha de ser un relat molt més holístic, no? Molt més global, que incorpori segurament valors identitaris que la Barcelona del segle passat ja tenia, però en la construcció del relat de la Barcelona, d'aquesta gran Barcelona, a què apostem? Apostem a la innovació? Apostem al talent? I això com es conjuga, diguem-ne, amb el que ja teníem abans amb la Barcelona, dels qui els hem de reinterpretar la Barcelona al turisme, per exemple? Abans parlàvem de la qüestió del relat vinculat històricament a aquest espai explicat amb connotació ideològica, no? El cinturó roig, i per tant explicat estrictament des de la lògica del combat pels drets, per les llibertats, pel combat social. I ha estat així històricament, i Barcelona ja es defineix al segle XIX amb la Rosa de Foc, diguem, no? Per tant, és una inèrcia molt potent perquè és veritat que Barcelona ha esdevingut un lloc on, precisament per la concentració de persones i per l'impacte de la revolució industrial, doncs, ha generat aquests moviments, fins i tot amb caire anticipatori, no? Perquè aquí es funda doncs, fa 35 anys la UGT de Catalunya, o la UGT d'Espanya, millor dit, i per altra banda, doncs, fa 10 també es funda, 8 o 10, la PA. Per tant, en aquest terreny també és innovació, la capacitat de la gent d'organitzar-se en el seu moment, o fins i tot el que representa la construcció, la configuració de l'Eixample, no? Quan cauen les muralles s'ha de definir
com s'amplia Barcelona, doncs hi ha dos models, però en tot cas representen una millora en termes urbanístics, no? Per tant, la innovació no està associada estrictament al món de la tecnologia, que és ara que és més intens, diríem, no? Però sí que hi ha un fil conductor entre la innovació, i és que té a veure amb el progrés. La penicilina, abans de distribuir-la, convertir-la en un element de salut per tothom, no? Com a dret, algú la va haver de descobrir. La innovació pot entendre's des d'una lògica snob al servei d'unes èlits, que només l'entenen, i molt més avui en dia, que els canvis van tan ràpid, o la podem posar al servei del progrés, i en aquest país estan passant aquestes coses, precisament. Hi ha exemples en el món empresarial que està innovant de manera intensa, que és capaç de projectar-se al món amb el seu producte, i això és innovació, innovació vinculada al progrés, que això no està exempt de reptes i de riscos i de perills, perquè com tota la revolució industrial genera una contradicció. Però a la vegada aquesta contradicció, aquesta dialèctica pot generar també progrés, no? I això és el que està passant avui en dia a Barcelona. Això ho podem posar al servei de Barcelona, que és a mi el que em preocupa, del rat estrictament de Barcelona, o podem aprofitar la vinentesa per connectar-la al conjunt del país i desfer, o començar a desfer, si és possible, aquest gap històric que desvincula el món metropolità del seu govern i el situa estrictament en un món municipal, tot i que és necessària la col·laboració. De fet, aquests pares, encara que s'haguessin divorciat, haurien d'haver col·laborat més. Que és, jo crec, en la fase en la que estem entrant de fa uns anys, no? La col·laboració entre el món municipal i el govern de Catalunya ha de ser més tangible, més estratègica, s'ha de compartir més la visió i, per tant, s'han de crear marcs d'oportunitat perquè des de les administracions col·laboren. Els partits poden competir tant com vulguin, ho han de fer, però les administracions han de col·laborar. I d'entrada, la manera de col·laborar jo crec que és compartint, si és possible, algú semblant a aquest relat. Perquè el relat de la Gran Barcelona, la proposta de la Gran Barcelona, en el fons el que vol és complir una funció. No està delimitant un nou territori. El territori ja existeix. Ahir en parlava una consultora molt important al terreny immobiliari d'aquest país que deia que les multinacionals, quan s'acosten a decidir les seves inversions i, per tant, la seva derivada immobiliària a Barcelona, ja no pensen en Barcelona com a ciutat. Ja pensen en el que diríem a la Gran Barcelona per situar-se, perquè per ells Sant Cugat és Barcelona. I Terrassa és Barcelona. I Sabadell potser és Barcelona. Depèn d'on posem el límit, però ja ens veuen així com una cosa més holística. I per sort, ja tenint ara la pregunta que, o el guant que llançaves en relació als perills, per alguna raó Catalunya ha sabut sumar, integrar aquesta pluralitat d'un país que cada 50 anys, o potser de cada menys, hi va venir gent. Per què? Perquè passen coses. Hi ha llocs del món on no hi va ningú, perquè no passa mai res. No? Aquí passen coses i, per tant, és normal que hi vingui gent. I ho hem sabut fins ara gestionar. Hem sabut gestionar la pluralitat i la diversitat de cultures, orígens, d'una manera raonable. Per tant, jo crec que estem lluny d'aquests exemples com el que posaves de París i les Banlis. Això no vol dir que estem exempts, però jo crec que estem lluny. Per què? Doncs perquè jo crec que, precisament, la inversió en polítiques socials, el paper del català com a factor, diguem-ne, de cohesió, o almenys així ho hem viscut, han jugat a favor, diguem-ne, d'aquesta integració. Evidentment, hi ha reptes, no? Hi ha parts de la Gran Barcelona, no? Podem parlar del cas de la Mina, no? O el cas de Sant Roc, que jo crec que s'han d'abordar d'una manera potser més valenta i més integrada. Per què? Perquè són l'esmena a aquest discurs de progrés. Tampoc podem assumir, com a Gran Barcelona, que hi hagin aquests espais sense resoldre, perquè no són assumibles, i és una opció, si voleu, ideològica de futur. Però, en definitiva, i aquí és on jo crec que s'ha de posar en valor la feina dels ajuntaments, la feina del món municipal en la cohesió del país, jo crec que també s'ha de valorar, i això fa que aquest perill del que parles, potser, doncs, jo no el vegi tan a prop, diria.
Jo no era la intenció en quant posar l'exemple parlar d'un perill imminent, però sí que d'alguna manera presentar, diguem que en termes de relat, una qüestió gradual, és a dir, podem acabar arribant al discurs de París i les banlieues o podem aproximar-nos a discursos inclusius si, com deia el delegat del govern, doncs podem saltar el gap, no? El gap que jo crec que, estic d'acord amb ell, existeix, ha existit entre administracions. Llavors, en termes discursius penses, o en termes de relat penses, com podem saltar aquest gap, com podem fer que la gent d'alguna manera senti que aquesta distància, que aquesta llunyania, que potser és entre administracions, no s'esdevingui també en una llunyania social. Hi ha àmbits, te n'adones, si ho penses un poc, on veus que és fàcil generar, diguem, que una identitat col·lectiva d'alguna manera supralocal, per dir-ho d'alguna manera. La Gran Barcelona, a nivell extern, però també a nivell intern, podria ser vista i podria ser venuda, no m'agrada molt aquesta paraula, però sí promocionada com un terreny, el Miquel Àngel deia, de progrés social o de lluita per les llibertats, si es vol. És a dir, la Gran Barcelona va ser la que es va mobilitzar en el seu moment contra la guerra d'Iraq o la que es va mobilitzar fa gairebé, no sé, molt poc, per l'acollida dels refugiats. I amb aquest sentiment o amb aquesta, diguem que, unitat social, superes, el factor local de la ciutat, de ciutats, i per tant el factor en aquest sentit municipal, i aconsegueixes un ressò mediàtic global com a gran conurbació urbana. Per tant, aquí diguem que la capacitat de mobilització i la capacitat, entre cometes, de lluita per algunes llibertats ha aportat, el Miquel Àngel ho deia, innovació, però innovació en termes de valors, no necessàriament en termes econòmics o de recerca. I per tant, parlem d'uns valors immaterials, crec que d'alta rendibilitat, per començar o per contribuir a superar aquesta distància que a vegades comentem. Un altre àmbit, jo comentava abans el tema del Gran Boston, que jo tenia més o menys assenyalat, és el de la formació i el coneixement. I dic que és un àmbit que crec que ens serveix com a exemple, perquè la formació i el coneixement, o la formació universitària, escombro cap a casa, per dir-ho d'alguna manera, i el coneixement. I dic que crec que és un bon exemple perquè partim d'una realitat interessant en termes de territori. És a dir, avui la Gran Barcelona és una gran universitat. Els centres universitaris no es localitzen només a la ciutat de Barcelona. Castelldefels, Vilanova, Sabadell, Terrassa, Mataró, vull dir, Cerdanyola. És a dir, no parem. Però no parem fins i tot en termes interns. És a dir, la Universitat de Barcelona està creixent a Bellvitge, per tant a l'Hospitalet, però està, diguem que ha implantat un campus d'alimentació fa poc a Santa Coloma de Gramenet. Per tant, l'expansió en el territori de l'àmbit de la formació universitària i del coneixement és prou ja, diguem que, significativa com per contribuir a crear aquest discurs. Però aquest discurs l'has de crear no només de cara al consum intern, tornem-hi, sinó al consum extern. És a dir, Barcelona hauria de ser un pol d'atracció, normalment es diu de talent, i estic d'acord i no ho negaré, però jo diria també d'estudiants. És a dir, ha de ser hauria de ser la gran universitat del sud d'Europa. Perquè tenim potencial per ser la gran universitat del sud d'Europa. Ja ho som, és a dir, en realitat ho som. És a dir, en termes d'Erasmus, d'estudiants Erasmus, som, diguem que, uns dels centres receptors de major nombre d'estudiants. I per què dic això? Doncs perquè els Erasmus o els estudiants que passen uns anys aquí o un temps aquí es converteixen en els millors ambaixadors de la nostra realitat. Tant si han estat a l'Autònoma, com si han estat a Castelldefels, com si han estat a Terrassa o a la central de la Universitat de Barcelona. La internacionalització passa també per generar discursos en aquests sentits, diguem que, d'exportació, per dir-ho d'alguna manera. Jo sempre explico, hi ha una anècdota que crec que en aquest sentit és prou rellevant, del potencial que té el sector universitari en la projecció de la imatge de Barcelona. La Universitat de Salamanca té, per dir-ho d'alguna manera, la patent pel que fa a la certificació dels nivells de llengua castellana a nivell mundial. I el centre d'institut de l'Institut Cervantes està allà. I, per tant, té una capacitat d'atracció d'estudiants nord-americans impressionant. Però la Universitat de Salamanca, conscient que el pol d'atracció que implica Barcelona i la Gran Barcelona té, fa uns anys va obrir una delegació a la plaça Urquinaona.
i per tant els estudiants nord-americans venen a estudiar a la Universitat de Salamanca a la plaça Urquinaona de Barcelona. Alguna cosa no farem bé del tot quan altres aprofiten aquesta oportunitat. És a dir, aquí hi ha una reflexió sobre de quina manera podríem, per exemple, ser un pol d'atracció o de formació universitària a nivell internacional per després, insisteixo, aprofitar el feedback que aquests alumnes, que aquests estudiants podran aportar als seus països. El model podria ser Califòrnia. Califòrnia o la Universitat de Califòrnia en realitat engloba, si no m'equivoco, 7 campus, però han internacionalitzat la marca Universitat de Califòrnia, no Universitat de Santa Bàrbara o no Universitat de San Diego. Per què? Per diguem que la capacitat d'atracció que té. Doncs en termes discursius, en termes de relat, en termes de generar una gran marca assentada al territori, aquest podria ser un àmbit, per exemple, d'actuació. De fet, aquest és un àmbit. Deixa'm que digui unes xifres que m'han... per ara treballar aquest diàleg, doncs, hem trobat, no? Barcelona és l'única ciutat europea amb dues institucions docents, IES i ESADE, que es troben entre les 10 millors escoles de negocis del continent. Són un rànquing elaborat pel Financial Times. Barcelona es situa com a 5a ciutat d'Europa i 17a al món en producció acadèmica científica. El 44% dels estudiants de grau i màster de Catalunya estan matriculats en universitats considerades top 100, Autònoma, UF, UB. I a Catalunya estudien 23.600 estudiants internacionals, que representa gairebé un 8% dels estudiants. Les bases estan sentades. O sigui, Barcelona ja està actuant com a gran pol de coneixement i amb proposta universitària. El problema és com elevem això vinculat al món de la innovació, de la concentració, de la generació i l'atracció de talent com un factor d'identitat. No vol dir que no ens expliquem d'altra manera, però d'aquesta també ens hem d'explicar. Perquè la innovació no va associada en aquest moment conjuntural de la història als catalans, està associada a la nostra història. Som així, no estem innovant, som innovadors. Com construïm un relat que incorpori això, per exemple, que parlaves i que només he volgut reforçar, des del punt de vista de la força que representa el coneixement a través de les universitats com a factor de projecció al món, perquè venen i anem, perquè innovem. Com ho convertim en un factor fonamental d'orgull, si voleu, d'identitat pròpia a l'hora d'explicar-nos al món i d'explicar-nos en aquest món, perquè és molt important projectar-nos al món. I de fet ho estem aconseguint. A mi el que em preocupa és que ens estem projectant molt al món i no sé si estem acabant de relligar un discurs en el nostre món, perquè el vol representar també. Si Barcelona ha de ser capital, ha de ser capital en tot això. No només és un lloc administratiu on la gent hi va fer algunes coses, sinó que és un lloc que es projecta al món, que és universal, però a la vegada és referència pel seu propi món. I el seu propi d'entrada és aquest gran espai, inclusiu, modern, que s'ha d'explicar ja no només des del combat social, que és genètic i que ni s'ha de menysprear ni s'ha de foragitar, al contrari, però s'ha de complementar amb un altre discurs que també estigui orientat al progrés i que expliqui molt més també com som nosaltres, perquè som exactament així. I tinc la sensació que la batalla dels propers anys serà aquesta, perquè estem en una mena de polarització ideològica també al nostre país, en el que alguns volen que Barcelona, i parlo estrictament de la capital, es converteixi en un laboratori ideològic. I altres potser només en la capital. I que, com a molt, faran un debat vinculat a l'àrea metropolitana de l'any 76, dels 76 municipis. I potser ho faran en una lògica estrictament d'hegemonia, però no de servei. En una lògica de bons, de dolents, dels d'aquí, dels d'allà, però en una lògica, com fins ara funciona aquest país, inclusiva, pensada potser una mica menys des de les ideologies i una mica més des de les actituds. I aquest és l'amenaça, el perill que tu parlaves abans, que hem de contrarrestar, jo crec, activant un nou relat que sigui inclusiu, un nou relat de qualitat, de valors, i que ens representi, i que ens projecti al món. Crec que era... l'autor de Victus, que deia en relació a Catalunya.
Sánchez Piñol, que deia Catalunya no ha de ser forta, no ha de ser potent, ha de ser universal. Barcelona una mica també. Hem de ser potents perquè hem de ser capaços de projectar una sèrie de valors, una sèrie d'actituds que serveixen al món, però també ens ha de servir a nosaltres com a referència. No podem desencaixar una metròpoli, per molt gran que sigui, molt de referència que sigui, del seu àmbit cultural, del seu àmbit social, del seu àmbit polític, del seu àmbit històric. No té cap sentit. És, perdoneu, no vull faltar a ningú, és snob. És una falsa modernitat desvincular les ciutats als seus àmbits de referència. I les ciutats han d'interaccionar, evidentment. I aquí també tenim una mena d'àrea metropolitana a Tarragona, i també tenim un node de comunicacions amb França que passa per Girona i que també s'ha d'interconnectar. Per tant, hem de ser capaços de construir aquest relat en relació als d'aquí, però en funció del món també. I aquí és on jo crec que hi haurà el combat, perquè no serà fàcil, no serà fàcil que es permeti que Barcelona o l'àrea metropolitana o la Gran Barcelona s'expliqui més enllà de l'element ideològic. Però si assumem prescriptors que siguin transversals, si li donem valor a aquest relat sobre la base de dades com les que tinc aquí repartides i que són molt interessants, jo crec que al final això pot acabar fent-se un espai de valor i un espai útil, sobretot, perquè això està, almenys jo ho tinc pensat, diríem, de manera associada al progrés. Clar, quan parlàvem del relat jo pensava dir, clar, jo partia d'un escenari ideal, és a dir, d'un escenari de col·laboració i no precisament de confrontació, és a dir, o no d'oposició o no de contrast, deixem un contrast entre les administracions, és a dir, jo no em puc imaginar l'intent de promoure una idea identitària d'una Gran Barcelona i de promoure-la a l'exterior si no es parteix de la cooperació entre les distintes administracions. Ho dit d'una altra manera i agafant la metàfora que feia servir tu, jo partia de la base que els pares divorciats s'havien reconciliat d'alguna manera o estaven disposats a reconciliar-se, si més no, pel bé del seu fill, filla, que sigui. Perquè si no, la construcció del relat tindrà sempre, diguem que, emperons o pals a les rodes en pro de l'interès polític, de l'interès particular, de l'interès municipal, etc. Llavors, què pot unir aquest relat? Si més no de cara a l'àmbit intern, doncs l'aposta per un model de societat. És a dir, el que difícilment ens hauria de separar, independentment de l'àmbit municipal en el que ens trobem, és el model de societat entesa com una societat d'oportunitats, com una societat de progrés, com una societat, si voleu, fins i tot cosmopolita, oberta al segle XXI, amb referent i amb passat i amb identitat pròpia, sens dubte, però amb un mínim comú denominador que ningú discuteix. Perquè si partim de la idea de que no existeix aquesta voluntat compartida, ens trobarem un altre cop en la tipologia de relats on quan sorgeix l'heroi, sorgeix l'antiheroi. I per tant, on tothom vol ser l'heroi, on tothom vol exercir un pes de protagonisme que potser no és pas l'objectiu, és a dir... Els relats, el Christian Salmon ho diu, l'Storytelling, el llibre aquest de capçalera, un llibre, un manual molt bàsic, diu que els relats es configuren entorn a categories conceptuals molt, molt primàries que adquirim a la infància, de fet, en contes infantils. És molt, molt simple, realment, no? I la Barcelona, doncs, de les Olimpiades és, d'alguna manera, se'm permetrà la llicència, disculpeu, però és com una ventafocs que sorgeix del no-res i que passa de ser quelcom lleig, per dir-ho d'alguna manera, a quelcom molt atractiu. És el relat de la transformació, de la metamorfosi. Barcelona té el seu heroi, es diu Barça, a nivell internacional. És a dir, tenim un heroi internacional i Barcelona esdevé, si voleu, també la ciutat paradís o el Dorado, el Gran Dorado, la Ítaca, per moltíssima gent. Però si no hi ha una voluntat, i quan dic Barcelona, jo ja començo pensant en la Gran Barcelona, però si no m'ho crec jo ara ja. Però quan parlem d'això, jo insisteixo, necessitem una col·laboració i necessitem que tots ens ho creguem. Llavors, bueno, apostem pel model de societat per traslladar a l'exterior una idea d'estil de vida. És a dir, d'alguna manera, és el nostre model social garanteix un estil de vida que fa que Barcelona sigui un
diguem que lloc al món envejable. Un destí d'interès, però no turístic, sinó un destí d'interès per viure i per, com a lloc de trobada i d'establiment. Perquè si no, si insisteixo, ara te torno a tu, si tornem a aquesta idea dels pares separats que segueixen enfrontats, i això crec, clar, és una qüestió que requereix, òbviament, superar la visió de la ciutat com un laboratori ideològic, de superar la confrontació política i de, jo què sé, permetre punts de trobada. Jo crec que va ser el diumenge, corregireu si m'equivoco, que el secretari general d'Universitats i l'alcaldessa de l'Hospitalet signaven un conveni, crec que va ser diumenge, però no sé, un conveni per establir a l'Hospitalet el centre d'estudis sobre medicina orientals xinesa més important d'Europa. Doncs aquesta col·laboració és la que ens permet vendre'ns a fora i és la que demostra que les fronteres internes es poden superar si hi ha bona voluntat. Però permeteu-me una cosa, anem a tocar una mica de peus a terra. Perquè parlem d'internacionalització i a mi m'agradaria saber, per exemple, aquests 23.000 alumnes que dius que, no, estudiants que venen a Catalunya, quan els hi preguntem on han anat, si et diuen que han anat a Barcelona o si et diuen que han anat a Catalunya, no? Els popes universitaris que saben que SADE i ESSE estan situades entre les, no sé quina xifra has dit, les millors escoles de negoci, si et diuen que estan a Catalunya o estan a Barcelona. Si quan anem pel món ens diuen d'on sou, perquè això ens ha passat a tots, i dius soc de Catalunya, et diuen perdona, i en canvi has d'acabar referenciant a Barcelona. Llavors, d'una banda hi ha el perill de que Barcelona continua sent una marca molt potent amb el Barça al costat, evidentment com a gran heroi, com el superheroi, que pot, diguem-ne, vendre uns valors fàcils, perdoneu-me que ho digui així, no? De turisme, sol, platja, que és el que molta gent ha entès de Barcelona ciutat, i d'altra banda volem fer aquesta metamorfosi cap a internacionalitzar uns valors, una identitat, un progrés social vinculat a la innovació, etc, etc. Com es fa això? Perquè massa sovint hem acabat veient que entre l'administració d'un costat de la plaça i l'administració de l'altre costat de la plaça no hi havia plans comuns de turisme, per exemple, o massa sovint, i si ho portem a les universitats, veiem que la Universitat de Barcelona fa la seva guerra per un costat, l'Autònoma fa la seva guerra per un altre, i quan algú ha plantejat fer una marca que sigui Universitat de Catalunya, tothom s'ha fet el boig. Bueno, què fem? Espero que no eterna dialèctica. No, però hi és. Hi és. Jo crec és a dir, que això... estem en procés de metamorfosi. Quines eines jo crec posem que, sobre la taula? Jo crec que això només es supera des del sentit de l'utilitat. Des d'una lògica de win-win, diríem. No? Si al final els actors interpreten que aquest relat els fa guanyar, perquè els posiciona... cadascú en el seu relat. El que passa que jo intentaria no continuar reproduint, almenys, encara que jo ho he fet una mica, aquesta dialèctica de Catalunya-Barcelona, perquè al final... Però hi és perquè no hem sabut sortir d'aquí, precisament, jo crec. No? La marca Barcelona és tan potent, és tan forta, és tan autònoma, va tan sola, que no necessita el conjunt del país. Jo crec que això és un error. Però és un error però per Barcelona. Jo crec que Barcelona no s'explica sense el seu espai d'influència, sense el seu país. I jo crec que avui en dia, ara, encara que tingui herois com el Barça, que expliquen una cosa determinada, no estan explicant Barcelona. Evident, és un gran ambaixador de coneixement, és un geolocalitzador potent, d'acord, però no explica Barcelona. Perquè, de fet, bueno, pot portar a Barcelona, pot portar a Argentina, amb Messi. D'acord? És una marca global que opera en termes globals. Barcelona segurament passa el mateix, però Barcelona no seria el que és, ni pot ser el que vol ser, si no té un espai de referència. No es pot convertir en una metròpoli amb 100 km quadrats quan Madrid en té 600, o amb 1,5 milió d'habitants quan ja Madrid en té 3. Per tant, ha d'agafar gruix, i aquest gruix ho ha de fer només en lògica de col·laboració,
amb el seu entorn, amb la lògica municipal, i ho ha de fer amb la col·laboració amb el territori, dialogant amb el territori, sent factor d'oportunitat, i per tant, o construïm un relat que sigui útil, que pot significar, el passat significa moltes coses, però ha de ser útil per mi en termes de progrés, o si no, sempre hi assistirem a aquest doble relat. I això passa també per repensar el municipalisme? És a dir, entendre el municipalisme d'altres maneres? Bueno, jo no sé si aquí ara jo soc el més indicat. Jo crec que el municipalisme està també reinventant-se. Mira, l'experiència d'aquests últims mesos de visitar gairebé ja els 160 municipis de la demarcació ens han fet veure un parell de coses, o tres. Una, que municipis molt grans i municipis molt petits tenen un comú denominador, i és que tots estan en una lògica d'invenció, d'activació de les coses, del patrimoni que tenen al rebost, d'allò que havien de tirar perquè el sòl ja no està activat de la manera que està activat fa uns anys, i d'explicar-se, i no només d'explicar-se en relació al seu propi entorn, sinó fins i tot de projectar-se internacionalment. Hi ha molts municipis que encara que sigui perquè tenen un dolmen, o perquè tenen una ruta megalítica, o perquè tenen una... és igual que sigui, no es conformen a que sigui conegut en l'àmbit de la comarca i formar part de les rutes culturals de la comarca, és que volen projectar-ho internacionalment i aspiren legítimament a que vingui un japonès a fer una foto allà perquè està vinculat a la Sagrada Família, perquè és allà on es va fer la rajola del que després està allà posada. Per tant, els municipis s'estan reinventant i estan començant a col·laborar, una col·laboració competitiva que al final jo crec que està elevant el grau, diguem-ne, de la gestió pública en aquest país, perquè amb menys estem fent molt més. I això és productivitat, és eficiència, però també és ser capaços de projectar discursos vinculats als seus relats municipals molt més potents que no pas el que simplement quedava en urbanitzar un parc o fer un... Estan explicant-se de manera diferent. I de fet, el govern està fent esforços molt importants amb el president Puigdemont al capdavant per baixar molt a la realitat municipal, segurament per la seva pròpia experiència, no? Però el president Puigdemont està molt vinculat, diguem-ne, a entendre el moment en què estan vivint els municipis. I, evidentment, això en un moment de canvi profund que està vivint aquest país en molts ordres. En un ordre industrial, productiu, en ordre de les telecomunicacions i, evidentment, també en ordre polític, perquè estem, bueno, en el procés que estem. I, per tant, tot està obert. Per tant, és una enorme oportunitat que tenim per superar vells esquemes de pares divorciats, per fer-los confluir en termes de significat i d'utilitat, amb un espai que sigui més útil per tothom, que no vagi en detriment de Barcelona ni tampoc vagi en detriment de Catalunya. Això no és fàcil de fer, i si es fa, i sobretot al principi s'ha de fer a base de fe, de creure en el factor oportú que això representa, emmirallar-nos en altres realitats, segurament per aprendre'n, però sobretot posant en valor allò que som. I en aquest moment, a part de ser uns grans lluitadors i uns grans treballadors, i som gent que innova, i que innova al servei del progrés. I que abans potser captava innovació, fa un segle, però és que ara som nosaltres que l'estem distribuint. Aquesta és la nostra revolució. Nosaltres hem afrontat totes les revolucions industrials en un grau o en un altre, però és que aquesta és la nostra, perquè és la que interpel·la directament el que som. I què som? Gent creativa. I va de coneixement. I va de comunicació. I aquí tenim les eines per fer això. Seria un mal guanyat, diríem, si no ho posessin només al servei del món, sinó al servei de les nostres pròpies capacitats. I això fa nació. I això projecta Barcelona. I li dona una nova funció a Barcelona. Perquè dialoga amb el territori no el veu com una amenaça, dialoga amb els ajuntaments, no aspira a annexionar-los, sinó que dialoga amb ells en funció de les seves capacitats i del seu rol dintre del sistema de ciutats del país. I tot això, tot aquest paquet és un paquet de valor que fa que vingui gent, i no només pel turisme o pel sol. Ve gent perquè Barcelona ocupa el 15è lloc en el rànquing global en matèria de seguretat dintre de 50 ciutats. The Safe Cities Index, 2015. Però és que estem en el 15è lloc, per dintre del sector de seguretat hi ha, per exemple, l'accés a la sanitat. I en aquest rànquing som els setens en accés a la sanitat, la qualitat de l'aire i de l'aigua. I la 11a posició en matèria de seguretat personal, que vol dir anar pel carrer amb sensació de seguretat, amb percepció de seguretat. Tu ve amb fusta, perquè no sap mai.
Això està, no és només el sol, no només les universitats, és que la gent amb talent vol venir perquè se sent bé, perquè és el paradís, te cometes, eh? Ara vull que ara sí, pensi sí, que... Ja. Perquè hi ha realitats que s'han... Utilitzant la teva terminologia, eh? Sí, no, bé. Clar, a mi com comparis el sol amb les universitats, vull dir, em fa un poc de mal. No, perquè realment... tot és un pack, eh? Sí, tot és un pack, però són packs distints, no? Clar, parlàvem de col·laborar en polítiques públiques, amb, és a dir, de no competir, però a mi la pregunta que se'm ve és com trasllades això a les identitats? És a dir, com fas que la persona de, jo què sé, de Sant Celoni no senti la imatge o la idea de Barcelona com quelcom extern? De Sant Celoni, home, és igual, eh? És a dir, com fas compatible el que és propi i local amb el que és, diguem que, global i compartit? Jo crec que... És a dir, l'aeroport és un problema sí. Per tots. O l'aeroport, o el port, és a dir, hi ha infraestructures... Economia real, la SEAT. La SEAT fa 20 anys, quan pensaves en SEAT, què et venia al cap? Franca, no? Lluita social. O lluita social. Els sindicats, bueno. El lío, no? Ara penses en SEAT, penses en això. Ara estàs pensant en innovació, estàs pensant en el cotxe, però qui fa aquest canvi de la SEAT? Els fa els propis sindicats. No només una qüestió de marca. És que els sindicats de la SEAT són els primers que t'estan, evidentment, parlant del conveni, però t'estan parlant de com afecta aquest conveni al conjunt del sector. I es preocupen els sindicats de la SEAT per com serà el disseny de la formació associada a allò que encara ni tan sols sabem què serà. Com és un factor de canvi dintre l'empresa per incorporar la digitalització, com un factor de competitivitat perquè competim en un món. I això no t'ho està parlant el president Luca de Meo, t'ho estan dient els sindicats. Per tant, si els sindicats, que precisament són el que encarnen històricament amb altres, aquest combat social que ha generat identitat sobre aquest espai, amb marques com la SEAT, en aquest moment poden ser també factor de canvi per incorporar sense menys tenir l'altre aquest factor d'innovació que ha de ser identitari per tots nosaltres. I ens hem d'explicar el món així, i ens hem d'explicar el nostre món de referència així. Per què? Perquè és útil. La gent no fa res que no sigui útil. No ens creiem un discurs o un altre. Per Barcelona, per què ens va agradar? Perquè ens vam agradar molt, però va ser útil per la ciutat. Van passar coses, les rondes col·lapsades ara, diríem, però van passar moltes coses, i no només a Barcelona, a Terrassa i a la Seu, i una pila de subseus que van dialogar amb Barcelona en una lògica de progrés col·lectiu. El servei de Barcelona, evidentment, com a marca, però se'n va marxar el conjunt del país. Aquesta lògica, aquesta inspiració, és la que ens hauria de sumar. El que passa que és veritat que estem en un context polaritzat ideològicament, després d'una crisi duríssima que ha afectat moltíssim i de manera molt dura molta gent, però és un factor d'oportunitat per reconstruir aquest relat trobant-nos en un lloc d'oportunitats. I per mi això és el que representa la Gran Barcelona. Amb la participació del sector privat, perquè fins ara hem parlat només del sector públic, no? Evidentment, no? Com participa el sector privat, és a dir, de quina manera contribueix, de quina manera fa la seva aportació a superar, si s'escau, les desavinències que a vegades pot haver-hi al sector públic. És que en això és possible que, precisament pel context en què estem, tirem cadascú, diguem-ne, paradigma ideològic, no? I és veritat que s'està instal·lant una lògica de que el públic és bo i el privat és bo, indiferentment del model de gestió. Jo crec que aquesta frontera ideològica s'ha de superar, perquè és veritat que aquests discursos, diguem-ne, estan arrelant en força, no? Hi ha experiències que permeten pensar que això, perquè definim sector privat, no? La Fundació dels Germans de Sant Joan de Déu, que impulsen el Cancer Center a través de Sant Joan de Déu, l'hospital que tenen a Esplugues de Llobregat, es projecten al món. És una fundació privada. En col·laboració amb el públic, estan projectant al món el que serà un centre pediàtric de tractament oncològic de referència, com a mínim a Europa, i gairebé és dir al món, això. Això és col·laboració pública-privada. El problema és la definició del que ha de ser millor per cada cosa. Hi ha coses que s'han de fer des del món estrictament públic, coses que potser s'han de fer des del món privat, i hi ha uns espais de col·laboració que permetin aquest retorn del privat cap al públic. Moltes de les empreses
Per exemple, no sé si és bo no posar noms d'empreses per aquí, però hi ha una empresa que es diu Casa Maller i que està innovant en el terreny de, diguem-ne, de l'afició del mercat del producte que va més enllà del producte ecològic o del producte quilòmetre zero i és el producte pur. Estan parlant començant d'això. I no, no vinculat a la lògica del gourmet, d'allò que poden pagar només alguns, sinó de millorar en la qualitat del producte que ells distribueixen. Això està generant una petita revolució, una gran revolució en la relació que tenim amb els aliments. I això està impulsant-se des de lo públic, en aquest cas està impulsant-se des de lo privat. Sí. I genera un factor de progrés. El servei dels beneficis d'alguns, sí, però és que el retorn social que hi ha d'això vinculat doncs és interessant, com a mínim, i ens ha de fer pensar. No? Però, per tant, esteu proposant un canvi substancial, que és aquest, és passar de la Barcelona ciutat a la Gran Barcelona, que en definitiva és també una metamorfosi pel país sencer, en el qual estem dient hi ha d'haver tots els actors, perquè és evident que tots els actors surten al món, és a dir, surten els ajuntaments, però surten les empreses, surten les universitats, surten les ONGs, surten les entitats, etc. Aquesta Gran Barcelona al servei del país passa per la generació d'un imaginari conjunt, passa per la generació d'uns valors comuns, diguem-ne, d'orgull de país als quals tothom, sigui des del sector privat o el sector públic o el sector que sigui, s'hi pot adherir, per entendre'ns? Perquè hem començat parlant de ciutats com a marca d'identitat, també. No? Passa per això, és a dir, passa per, parlem d'innovació, de progrés, pel progrés social, però també parlem d'uns valors que quan aquesta Gran Barcelona o aquest país va fora els compartim, diguem-ne, i per tant s'ha de fer feina per que el sector privat i el públic comparteixin uns valors de país, un imaginari de país? Jo crec que això està passant. No sé, cada cop parles amb més empreses, amb més entitats, i veuen la finestra d'oportunitat que avui en dia representa el que està passant a Catalunya, no només en termes de progrés polític en relació a Espanya, sinó en termes de la finestra d'oportunitat que representa en relació al progrés, tot el que té a veure inversió estrangera, el factor de Barcelona com a posició del món en termes d'atracció turística, talent, tot això que estem parlant. Per tant, jo crec que hi ha molts sectors i molt transversal que estan amatents al que està passant aquí. I per tant, en aquest sentit tenim una finestra d'oportunitat per poder construir, diríem, un relat que transcendeixi els dos que fins ara ens han explicat com a país, no? O que hem conviscut, que més o menys parlàvem abans. No? I jo crec que és possible fer-ho, i és possible fer-ho sumant, i és possible fer-ho sense a prioris, no? I és possible fer-ho amb un factor d'utilitat que representa el que estem parlant fins ara. Jo no sé si és fàcil o és difícil. Jo crec que és difícil, perquè tenim les inèrcies molt potents, però també és veritat que estem en un moment de canvi tan profund, que precisament és en aquests moments de canvi tan profund que s'obren les oportunitats de canvi. En una ciutat estable, previsible, on no passa res i tothom està raonablement bé, doncs la tendència normal és anar fent. És el que ens ha passat aquests 40 anys, entre cometes, o 35 d'oasi català, no? Tot estava repartit, tot estava puesto, tot estava ordenat, tothom manava allà on tocava, no? Per tant, fins i tot per molta gent ja estava bé. Han eclosionat aquests dos elements, la crisi econòmica mundial duríssima, una repercussió brutal per molta gent, i per altra banda, doncs, la ruptura emocional amb el que podia representar Espanya, no? com un lloc, diguem-ne, gairebé, doncs, bueno, on formàvem part, no? I on també hi érem nosaltres i estàvem raonablement bé. Això són dos sacsejades absolutament geològiques. I per tant s'han d'aprofitar. Jo crec que la manera d'aprofitar no és residint cadascú en el seu àmbit de seguretat, vinculat a la seva seguretat, a la seva tradició, sinó explorant terrenys nous.
que evidentment són inhòspits, que són insegurs, que són incerts, que s'han de construir fins i tot en termes de discurs, no? D'actors, però que hi són, i és qüestió que algú sigui capaç de fer la constel·lació. I això no ho pot fer només des d'un àmbit determinat, s'ha de fer des de tots els àmbits possibles. I la voluntat és de suma, perquè això comença així i segurament ha de millorar. I és més, no només ha de millorar, s'ha de declinar. Perquè hi ha una gran persona en el món de la innovació tecnològica, i una gran persona vinculada a la mobilitat, i una gran persona vinculada... I per tant jo crec que els governs, els locals, el govern de Catalunya han de ser capaços de trobar-se en un espai relativament comú aquí, més enllà dels interessos legítims que, bueno, les diferents opcions ideològiques tenen i que també concorren, però si creem aquest gran consens, jo crec que ens haurem construït una mica més com a nació i Barcelona encara serà més forta i tindrà més funció per projectar-se al món i serà més rica. És un poc la idea de... És el mateix, en termes comunicatius, que el que s'està fent és una atomització, és a dir, que no hi ha aquesta constel·lació, aquests vincles, aquests punts d'unió, i que falta una certa cohesió. Millorem o tenim un centre mundial de recerca en càncer infantil, aspirem a tenir, diguem, que la seu de l'Agència Europea del Medicament... Que els treballadors ja han dit que volen venir. Si no em dubto, que tant de bo sigui així. És a dir, tenim el 5-4, és a dir, però tot sembla, diguem que, difuminat o no cohesionat. És a dir, a l'hora d'elaborar un discurs que veritablement després faci de cara a l'exterior que Barcelona tingui la potència que la suma de tots aquests elements realment li comporta. És a dir, si ho fragmentem, si ho segmentem, perdem força. Perdem força i no passem del detall de qualitat. Sí, tenir el centre d'investigació i de recerca sobre el càncer infantil a nivell mundial o amb un abast mundial és bàsic o és rellevant, però suma-ho a tots aquells altres elements i la rellevància serà exponencial. Potser és possible que el que ens falti sigui perspectiva. Potser estem dibuixant el bosc des de dintre del bosc, i això és difícil, perquè no tenim una perspectiva com per veure quina dimensió té, on comença i on acaba, no? Quan comences un puzzle, el comences per les bandes rectes, no? I el comences per bandes rectes perquè són les reconeixibles i les més fàcils, bueno, però en el fons és perquè necessites un marc. Yeah. No pots omplir el contingut sense tenir un marc. No perquè sigui més fàcil buscar els costats rectes, sinó perquè al final necessites el marc per saber després com agrupes els colors o les peces o les formes, no? Clar, potser això es veu més fàcil, no? Potser ens veuen més delimitats, més potents, més forts, més com a relat des de Boston que des d'aquí mateix. És possible que estiguem més desdibuixats cap aquí dintre que no pas cap a fora. Precisament aquesta proposta busca redefinir-nos dintre. I que Barcelona no sigui Can Fanga. Aquesta mena de barreja entre admiració i por que genera Barcelona per molta gent. Perquè Barcelona és Barcelona al marge del país, no? Aquest és el problema que s'ha de solucionar. Però no només perquè el país la necessita, sinó perquè Barcelona necessita el país. I per tant ha de crear un espai que jo crec que prou ampli perquè pugui esdevenir realment la metròpoli del sud d'Europa, que tothom parla i aspira que siguem, però a la vegada dialogui amb el seu territori i sigui capaç d'activar les oportunitats que el territori té i, per tant, ser la porta d'entrada d'oportunitats que redistribueixi. I això comença a passar relativament fa poc, jo crec. El discurs és relativament fa poc, però ja s'ha viscut relativament d'esquenes i hem de crear el marc d'utilitat perquè això sigui possible. Com? Si vinculem aquests canvis tan bèsties, tan profuns que s'estan produint i tan ràpids. La gent el que no assumeix és la rapidesa dels canvis, moltes vegades, no pas els canvis. Amb un relat de seguretat en el sentit que això és a fi de bé. Que jo tindré la meva oportunitat dintre d'aquest marc. I jo vull dir la persona, vol dir l'Ajuntament de Sant Climent. Està aquí l'alcalde. Perquè l'àrea metropolitana al final és un lloc molt curiós, perquè no hi ha Vegas o Sant Climent i no hi ha Martorell. La SEAT està fora de l'àmbit metropolità. Per tant, el dibuix del 76 no serveix d'entrada d'això. Això no vol dir que hem de fer un altre dibuix diferent. No, es tracta d'una lògica que vagi més enllà, que activi Barcelona cap a dintre i la projecti cap a fora, que de fet ja és el que passa. Però això ens pot passar, ara vaig a fer una mica d'advocat del diable,
Vosaltres parleu de la quarta revolució industrial, parleu de la vinculació a la tecnologia, la revolució en les comunicacions, a la connectivitat, al benestar social, etc, etc, etc. I això és el mateix que fan algunes ciutats que es troben a la cimera de Quito, no? A la qual hi va participar l'Ajuntament de Barcelona, la Diputació de Barcelona i el Govern de la Generalitat de Catalunya, que hi va anar amb el CATS, amb el Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible, i també parlen de tot això i a més hi afegeixen les revolucions vinculades al medi ambient, al benestar i a la salut. Per tant, totes aquestes qüestions que nosaltres estem posant en la Gran Barcelona, que ja ens heu convençut de les bondats de la Gran Barcelona, hi ha moltes ciutats, potser perquè nosaltres innovem en aquests moments, hi ha moltes ciutats que les continuen mantenint en l'àmbit municipal estrictament i es planten a Quito i reivindiquen el rol de les ciutats i a més diuen no, però és que a més aquestes ciutats volen tenir un rol en els organismes multilaterals i per tant volem poder parlar directament amb Nacions Unides, encara que Nacions Unides encara no ho tingui previst parlar amb les ciutats, no? Llavors, com ho fem? Perquè potser ens estem, diguem-ne, passant en la innovació. Com els expliquem a les altres ciutats que és possible fer-ho des d'un altre àmbit, això? No sé, jo no sóc un expert en això, però en tot cas crec que és, primer, ja, és bastant inevitable. Era provocar un ja, mica, ja, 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 és perdó, bastant, Primer, crec que és bastant inevitable que Barcelona tingui un rol propi, el que sigui, però rol propi, amb altres ciutats, i per tant haver foros de ciutats. I això és bo. Però després cada realitat serà cada realitat. No sé, les diferents metropolis en relació als seus propis territoris de referència com s'articularan. Aquí el que volem és lligar-la. D'alguna manera. No? Ja no només perquè quan anem pel món puguem dir que som de Catalunya automàticament ens geolocalitzin Barcelona, que no sé si és la qüestió, sinó que Barcelona serveixi, ja que és la gran marca, ja que és el gran factor d'oportunitat, serveixi per moltes coses, entre altres coses per ser un factor de riquesa pel conjunt del país i d'oportunitat pel conjunt del país i de representació del conjunt del país, també, no només. I això és perfectament compatible, crec jo, amb que Barcelona pugui participar amb veu pròpia amb els fòrums internacionals que convingui, perquè però, jo no li veuria el problema. Sí, no és expert, jo menys, és a dir, vull dir, però el dotar les ciutats de veu i, per tant, treballar-les o tractar-les com a actors, com a actors discursius, no, jo sí, com el Miquel Àngel, no ha de ser cap problema. El tema és fent que tinguin un discurs que no faci que aquesta àrea metropolitana senti exclosa. Ah. És a dir, la idea és que no parli Barcelona, sinó que parli l'àrea metropolitana. I per tant, consensuem el que calgui, però que diguem, la representativitat sigui inclusiva i per tant generi, diguem, una nova dinàmica per tal de garantir la pròpia validesa de l'actor discursiu en fòrums, ell, el Miquel Àngel, on sigui, on calgui. Perquè aquesta és una altra qüestió, no? És la imatge de Barcelona ciutat com a, bueno, ell deia Campanga, no? Com un element, entre cometes, que genera, no vull dir hostilitat, perquè no és la paraula, però sí una certa distància, un cert recel, que també caldria superar. En termes interns, és, si aspirem a construir un ideari col·lectiu, hem de perdre la por els uns als altres. I per tant, segurament cal garantir un coneixement també intern que no tenim, que probablement no tenim. És a dir, crec que també hi ha un gran desconeixement a nivell metropolità de la pròpia realitat, no?, dels altres. I en aquest sentit, doncs, caldria també treballar-ho, perquè és que si no el projecte global no existeix, no pot existir. És un poc aquesta idea és, bueno, vas per l'estranger i et pregunten d'on ets. Ningú diu de Vegas, no? I clar, vosaltres heu dit de Barcelona. I Barcelona suposa a què? Hi ha l'alcalde de Vegas, eh? Aquí. A mi m'encanta, jo he viscut a Vegas i estic encantat, però enteneu-me, ningú diu, o ningú es posa la seva realitat local a l'estranger, ens posem la realitat local, en tot cas, més pròxima o més identificable. Llavors no ens fa por. És a dir, jo puc dir a Chicago que sóc de Barcelona, tot i viure a Terrassa, i no tindré cap problema. Però torno a Terrassa i Barcelona és... Ix,
Llavors, què passa? Com és que externament agafo la bandera i la senyera de Barcelona i m'hi sento inclòs i internament no? Llavors, és que el relat intern no està consolidat. És a dir, està consolidat, si més no, externament. La imatge externa és bona i és de confluència, però internament no. I aquí hi ha un problema, jo crec que és polític, però també comunicatiu, els mitjans potser no hi han contribuït, no ho sé. Perdó, el relat intern es consolida a través de l'agenda nacional? Del procés aquest que ha anat sortint durant tot el diàleg? Una part, és possible, si són capaços d'encaixar definitivament la funció d'aquest espai en relació al conjunt del país. I no en termes només de capitalitat, sinó en termes d'utilitat i d'oportunitats. Jo crec que és possible, és possible, és possible, és possible fer-ho. Jo no li veig... Ara, té moltes dificultats, perquè parlant estrictament des de govern, no? El ciutadà de l'àrea metropolitana té una experiència en relació al govern derivada, no la té directa. A Barcelona és on resideixen les grans institucions del país, que generen una enorme zona de no cobertura relativament a la vora. A Barcelona no es parla de les coses que passen a Barcelona. Es parla de les coses que passen al país, fonamentalment. I Barcelona encara té un espai, perquè té entitat, però l'Hospitalet una mica menys, tot i que està agafant un rol molt important, però ja si vas restant, doncs ja es parla una mica menys, encara que estiguis a la vora. Les primeres 250 preguntes que vaig haver de respondre quan em van nomenar delegat és que fa un delegat del govern a Barcelona. Ja està el govern a Barcelona, no? Perquè no és visible. Així com el govern a qualsevol altra demarcació té un punt institucional allà i resideix el delegat i va el govern de tant en tant, els mitjans de comunicació local són prou forts, parlen d'aquesta realitat. Barcelona no té la fortalesa en termes de mitjans de comunicació per explicar-se i perquè hi hagi un mar d'agenda que el que passa a Barcelona tapa el que passa per sota de Barcelona. I per tant, aquest és un element que complica, si més no, aquesta possibilitat de relat, perquè el govern, que és hauria de ser el principal prescriptor d'això en aquest territori, no hi és. Però no hi és perquè no hi sigui, no hi és perquè un conseller va a un ajuntament, un conseller va aquí, el president va allà, però vas un cop. És imbatible l'alcalde, perquè hi és sempre. I depèn de com l'alcalde expliqui el que fa el govern, doncs el ciutadà té una percepció del govern, no té una altra. No estic parlant de partits polítics, no, sinó simplement de la relació amb les dues administracions. Fins fa uns anys això era un problema relatiu, en el moment que inclusió del procés es converteix en un hàndicap, perquè el govern és el principal prescriptor del procés. I allà on està com a mínim 3 milions de persones té més dificultats per fer-se visible. Això estem parlant de la conjuntura. Però fora de la conjuntura és un problema de país, que ve durant molts anys i que jo crec que és convenient que trobem l'espai per superar-ho. I ara tenim una finestra d'oportunitat important, associat doncs, al canvi tecnològic, a la innovació que representa, a la internacionalització del país i Barcelona, el que representa responsabilitat afegida per Barcelona ser la gran marca i per tant hem d'omplir-la de valors. I no l'hem de deixar al servei d'uns ni d'uns altres, sinó al servei de la gent, diríem, d'aquest país, ja sigui perquè viuen a Barcelona, perquè són l'espai d'influència o perquè són la capital, no? I això és el que hem de continuar, hem de construir, no? Aquest és un... Hi ha moments d'aquesta conversa que segurament els que estan aquí els sonarà gairebé com parlar dels aires del cel, no? Perquè estem parlant de... Però aquest és el moment en què jo crec que les idees guanyen o perden, no? I estem parlant d'una idea. Si som capaços de fer que doncs, vosaltres o qui sigui o altres prescriptors del món de l'empresa, del món de lo públic, del món de lo social, del que vulgueu, al final entenen que hi ha un moment on tenen o accepten que això és un valor, diguem-ne, de progrés per al conjunt, no? I que és un relat que pot ser relativament no per sincrètic, no? Perquè supera la dialèctica entre dos, no? Entre Barcelona
i al seu país, que és una mica del que considerem que va això, no? Sense perdre de vista que això es pot fer perquè Barcelona és un enorme potencial per si mateix. Vull dir que en cap moment això està orientat a minimitzar cap de les oportunitats o dels valors o del que té Barcelona en si mateixa, al contrari. És fer-la gran. És fer-la gran. Més gran. Obrim el debat. Puja la secretària. Sí. Obrim el debat, si hi ha suggeriments, idees, provocacions... Crec que hi ha un micro per poder-lo passar. El Manel en té un, el Manel en té un altre, oi? Ningú? Ah, sí, perdó. Potser que us presenteu, sí. Perquè no... Així... Doncs aquí davant i després... Sí, perfecte. No se sent. Però... Perfecte, no se sent. Exacte. Bé, procuraré cridar una miqueta. El que havia de... Procuraré que sigui tipus Twitter, eh? Intervenció tipus Twitter, eh? Anant a la peça. En primer lloc, agrair als ponents perquè és difícil, amb el poc espai que hem tingut, provocar tantes idees. Heu donat les coses una idea per un màxim. La veritat que ha estat molt, molt enriquidor amb totes les idees que he tingut. I jo només volia afegir una coseta, un parell de coletes. Una, jo crec que tenim pressa. Tenim pressa en fer les coses perquè el món està molt canviat i immediatament. Dues, tenim enemics i tenim adversaris. I tenim pressa, més pressa que, la, que el control de passaport que t'hem dit. I després, de cara als enemics i als adversaris, deixem els enemics, ens centrem amb els adversaris que són les grans conurbacions, i jo estaria molt d'acord amb algunes coses que s'han dit aquí, però també, per exemple, quan es parla del MIT, no sempre relaciona amb Boston, però sí amb Massachusetts. O quan es parla de l'UCLA, un hi sona Berkeley, però no necessàriament San Francisco o Silicon Valley. No? Uh-huh. Jo crec que potser tindríem que començar les petites marques, perquè les noies es promotem, les petites marques i després que elles soles es diguessin relacionant amb Barcelona. És a dir, s'ha parlat del Port de Tarragona, per exemple, doncs, o del Centre de Recerca de Medicina Xinesa d'Hospitalet. No? Doncs algú quan parli o quan vulgui informar-se sobre això, doncs caurà com a fruita que allò s'ha posat a Barcelona, d'alguna manera. I una manera de dir, escolta, anem potenciant totes aquestes petites marques, com es veia la investigació del Centre de Sant Joan de Déu, i que després ja vindrà, ja s'hi ha ajuntant això a Barcelona. Només això, no potenciem tant el Catalunya, Barcelona, Hospitalet, Barcelona i no sé què Barcelona, i potser sí que això ja anirà caient, si som capaços de... Sí, és que no és incompatible. És a dir, és una qüestió de compatibilitat. És a dir, pots potenciar la petita marca i alhora potenciar, diguem que, la gran marca, en aquest cas urbana. Perquè la petita marca necessàriament comportarà la marca urbana. És a dir, no buscaràs el centre d'investigació sobre medicina xinesa sense buscar on està ubicat. Per tant, no necessàriament s'ha d'entendre com a contradictori. Jo crec que podria ser compatible. I en alguns àmbits, fins i tot... Jo estic pensant en l'àmbit mèdic o de la recerca biomèdica, etc. Crec que fins i tot recomanable. De cara a traslladar ja no la idea de Barcelona com a punt de referència, sinó la idea de pool científic. Vull dir, la ciència no s'entén des de l'atomització, disculpeu, s'entén des de la col·laboració. I per tant, en aquest sentit, en segons quins àmbits, crec que la potenciació de la petita marca podria ser contraproduent, però no crec que sigui incompatible. Dependria del sector, penso, eh? No estic improvisant-ho ara, però penso que dependria molt del sector. Està molt bé això de l'Hospitalet, perquè és un exemple, ja més, eh?
que expliquen perfectament de, amb quina voluntat constructiva les dues administracions, la del Govern de Catalunya i la, en aquest cas la de l'Ajuntament, han començat a mirar-se a la cara. Primer per reconèixer-se, no com a adversaris, sinó com a actors que necessàriament han de col·laborar pel bé dels ciutadans, i a la vegada començar a pensar junts projectes. Hi ha el projecte del districte cultural, hi ha el PDU de la Gran Via, això del centre de medicina xinesa oriental, no? El centre de referència a Europa. Hi ha un moment que les ciutats, i quan tenen una dimensió important, doncs jo crec que encara és més evident, fan un acte de reconeixement de que soles tampoc no poden projectar el que voldrien. Perquè jo crec que quan, per exemple, l'Hospitalet comença a dissenyar el districte cultural, no ho està fent pensant en la gent de l'Hospitalet, que segur que també, ho està fent pensant en com es posiciona l'Hospitalet en un terreny que va més enllà dels seus ciutadans i a la vegada al costat de Barcelona. I per tant, el govern entén que l'Hospitalet ha de jugar un rol que va més enllà de prestar una sèrie de serveis als seus ciutadans i que té una limitació conceptual, i és que quan parlem a l'Hospitalet i la definim, no, diem la segona ciutat de Catalunya. I això què vol dir? Si descrivim des del punt de vista demogràfic un lloc emergent al costat de Barcelona, aprofitant fins i tot oportunitats que genera la pròpia Barcelona de manera molt intel·ligent per situar-se més enllà de la referència dels seus propis administrats, no? Dels seus propis ciutadans, i vol situar-se en el mapa, que és un mapa que segurament és un mapa català d'entrada, però que potser encara més, de fet ja ho és, perquè és a l'Hospitalet on es celebra el Mobile World Congress. I ells malden per situar la seva marca i, per tant, perquè la gent, més enllà de dir estic a Barcelona, sàpiguen que estan passant per l'Hospitalet, perquè els genera valor. Però és que ens genera valor, jo crec, a tots. Per tant, hauríem de, i alguna vegada ho hem comentat amb l'alcaldessa, hauríem de començar a pensar pues, si és la City o què és. Però jo crec que queda curt que l'Hospitalet sigui estrictament la segona ciutat, perquè ha de construir un rol propi i fer-lo interactuar amb Barcelona i amb el conjunt del territori de referència, perquè és el que vol i és el que estan fent, potser intuïtivament o potser d'una manera més pensada, però està passant. I si alineem el govern com s'està posant amb el prescriptor del territori, que és l'equip de govern i els regidors del consistori, a l'Hospitalet i a tot arreu, i interpretem i coneixem el que està passant als pobles i a les ciutats, i interpretem el relat propi i la funció que volen, en alguns casos no saben la funció que volen fer, però molts sí la saben, i alineem les polítiques del govern amb això, això agafa una velocitat i una força molt, molt, molt interessant, que jo crec que només té un beneficiari objectiu, que és el ciutadà. Aquí davant hi havia una altra paraula. Sí, bon dia. Isidre Sierra, alcalde de Sant Climent de Llobregat i metropolità convençut. A veure, jo us volia dir tres o quatre cosetes. Són aportacions, perquè la veritat, felicitar les intervencions, perquè no és fàcil. Jo, per mi és molt fàcil parlar dels 36 municipis metropolitans, perquè tinc els límits, i parlar de que toquem medi ambient, urbanisme, transports. Això és el marc que tenim actualment amb l'àrea metropolitana. Jo crec que els prescriptors, crec que ha d'haver-hi algú que lideri. En aquest cas, jo des d'aquí he arribat alcalde fa 4 anys, he vist per primera vegada que hi ha un alcalde de Barcelona que la frase que diu és que no tot ho podem posar-ho a la plaça Catalunya i que hem de pensar en l'àmbit metropolità, i això és important que l'alcalde de Barcelona, la ciutat de Barcelona, això ho entengui i s'ho cregui, perquè jo crec que la Gran Barcelona la farem, estic segur, si els que vivim a la Gran Barcelona ens ho creiem. I com deia el Miquel Àngel, si ens ho creurem, si és útil. Aleshores,
comentàveu coses, papers dels municipis i la seva identitat. És un problema de definició del món local, que abans estava el secretari de l'ACM, que ja hi estem treballant, però que passa per quan anem a l'estranger i Joan, diem, tu d'on ets? Jo sóc de Sant Climent. D'on? Un poblet al costat de Barcelona. Aquesta és la nostra definició. I estem orgullosos de dir-ho. Doncs això que diem quan marxem de vacances o anem de viatge és el que hem d'interioritzar. No és incompatible, però hem de veure que les realitats locals existeixen i les hem de potenciar perquè sumen. Perquè jo crec que difícilment podrem fer, a data d'avui, l'exemple de Dinamarca, que de 900 municipis es van quedar en 98. I quan vaig anar a fer-li la pregunta, escolti'm, i aquest municipi que és de 10.000 i aquest de 5.000 s'han unit i han posat un nom nou, qui va decidir el nom? Diu, no, al mig hi havia una rotonda que es deia la Rotonda dels Cavalls i aquell municipi nou es diu Municipi dels Cavalls. I dic, i les festes majors de cada municipi? Diu, festes què? Clar, és un altre tipus de cultura, però que aquí suma, perquè tot això fa la Gran Barcelona, sense entrar amb la innovació, etc. Però hem de pensar que els municipis internament s'han de creure aquesta Gran Barcelona, i jo crec que ja s'està treballant. Poso l'exemple de l'àrea metropolitana, però també del govern, de les diputacions, etc. Però hem d'aprofitar l'actual administració. Exemples de que s'estan fent ja de l'àmbit metropolità. La definició urbanística és clau, fonamental. Doncs per primera vegada, aquesta legislatura, s'ha creat l'àmbit urbanístic metropolità, que defineix, que coordina, que planifica tots els 36 municipis metropolitans des del govern. Per primera vegada, a la Conselleria de Territori existeix aquest àmbit de treball urbanístic metropolità, amb la qual són passes que ens fan treballar tots conjunts. Val? Com poden col·laborar les empreses privades? Deixeu-me posar un exemple dels que jo em crec. Gestió metropolitana de l'aigua. És molt clar que la innovació que es pot fer des de la gestió metropolitana de l'aigua, que es pot fer amb un tamany com Barcelona, Sant Climent no ho tindrem mai. Però el know-how que es posa a Barcelona, a Hospitalet, a Esplugues, a Castelldefels, segur que els municipis, Torrelles, Begues, i ens fan sentir-se que metropolitans, perquè ho trobem útil. Seguim dient que som de Sant Climent, però si nosaltres definim que l'àrea metropolitana no és només el lloc on aportem el nostre IBI, perquè després ens retorni una inversió, si jo explico això al meu poble, la gent no es voldrà sentir de la Gran Barcelona, sinó d'una administració que en dona una subvenció. I per últim, el que hem de treure de sobre és allò de que Barcelona és Barcelona, tot i els municipis del voltant, tot i... No, hem de pensar que Barcelona som tots perquè hi sumem, perquè quan tu li poses la innovació en un espai com poden ser l'universitari, jo crec que hem de començar a parlar ja d'espai Gran Barcelona i de coordinació, perquè si no, això és un problema. Gràcies. Voleu dir alguna cosa? Una altra pregunta, no sé com és. Allà darrere hi ha dues preguntes més. Sí, ara. Hola, em dic Dolors Besa i bueno, soc consultora en temes de gestió cultural i social. I bé, jo el que us volia plantejar és una mica amb la línia d'aquest alcalde, que és que jo crec que el país és molt petit, Catalunya té 8 milions d'habitants i el territori també és molt petit i per tant no es pot permetre el luxe de que una part d'aquest gap que per mi comença a Granollers visqui d'esquena una a l'altra. Perquè en el fons això, clar, és això, aquesta cohabitació, no?, de que cadascú governava el seu territori però ningú se'n recordava de l'un de l'altre. Jo sóc de Lluçanès, d'un municipi on Perafita, on l'altre dia vaig fer una festa amb una colla d'amics i resulta que dels 20 amics que érem no n'ha quedat cap o un. Ni l'alcalde pot viure allà. Per què? Perquè no hi ha feina. I llavors, és clar, tots mirem amb recel Barcelona, però en el fons el que ha passat és que tots voldríem que el que passa a Barcelona
hagués passat a la resta del país. I fa 30 anys que visc a Barcelona i conec molt bé la ciutat i conec molt bé l'àrea metropolitana i la província de Barcelona. Però clar, és molt greu que ningú no es plantegés això de manera seriosa. Estic completament d'acord amb el discurs que esteu fent. Crec que l'he entès o crec que és aquest. Però vull dir, us demano, home, un esforç de planificació, perquè crec que els ciutadans el que demanem és això. I el turisme, Barcelona morirà d'èxit de turisme i la resta del país, a Vic, pocs turistes hi arriben. O Olot, o Ripoll. És turisme intern. Els museus no saben com fer-s'ho per justificar tenir allò obert si no és per als escolars que hi van. Bé, no voldria tampoc profunditzar més perquè hi ha més paraules demanades, però m'ha semblat que ho havia de dir. Gràcies. Hola, jo sóc el Marc Llevaria de l'empresa Vodafone i a mi el que m'agradaria consultar-vos, si és possible, és jo durant els últims 6 anys he estat en contacte amb municipis de tot Catalunya, des dels més petits, una miqueta cada cop més grans, després vaig conèixer les diputacions, després vaig conèixer la Generalitat de Catalunya i ara a sobre de la taula tenim el Pacte Nacional per la Societat Digital, que d'alguna forma el que impulsa és doncs, aquesta organització extrem a extrem de tots els ens que tenen a veure amb les noves tecnologies per fer un projecte, anem a dir, poder no únic, no? Però continuista de cara a futur. I amb el que s'ha estat comentant avui, i jo també he anat veient en els últims anys, és que realment molts municipis el que posen el focus és en veure què és el que s'està fent a Barcelona, perquè realment és un tractor que acaba desencadenant moltes accions en els municipis, tant de l'àrea metropolitana com els que estan fora. No? Aleshores, a partir d'aquí, dues coses. No? El repte que realment té Barcelona a saber explicar i a jugar un rol molt important dintre d'aquest pacte nacional i després veure si realment quin és el discurs o quin és, com s'està explicant des de Barcelona la figura activa que segurament s'està portant a terme dintre d'aquest pacte nacional. Moltes gràcies. Agafem una última pregunta i llavors responeu-ho tots. Bé, no, només volia fer una reflexió que m'ha vingut al pèl, no?, de quan esteu discutint d'això, d'aquesta dicotomia. No?, jo crec que un dels problemes és de tipus històric, no? És a dir, de tipus històric perquè un dels grans motors de desenvolupament de Catalunya, potenciat precisament pel catalanisme, és la creació d'una gran capital. És a dir, que el catalanisme en aquest sentit s'ha autosuïcidat, per dir-ho així, no? Perquè va potenciar justament, no?, la creació d'una metròpoli d'aquestes importàncies. Però és que jo crec que el gran problema és la discussió que hem fet després, que l'hem fet com la fan la universitat. No? La universitat està en crisi i diu que el problema de la universitat és la governança. I el problema de la universitat no és la governança. Això és un fals debat, que és molt bo, diguéssim, serveix molt bé, diguéssim, per estar-nos i fer molts informes i el Consell Social, vinga, fota-li, no? Tal i igual, però no diu res sobre, per exemple, la qualitat dels estudis universitaris. Mm-hmm. No? Doncs amb el territori ens ha passat el mateix. No? Pensem en la governança del territori i no pensem en les males decisions, per exemple. No? Això que deia la senyora, no? Si la Universitat Pompeu Fabra, en comptes d'instal·lar-la a la ciutat de Barcelona, l'haguessin instal·lat a Manresa, ara la Universitat de Vic i Manresa seria una de les universitats més importants en termes d'economia. Però no ho ha fet, no es va fer això, es va fer aquí, a Barcelona. No? Aleshores, prendre males decisions potencia això, els debats estèrils. Fa molts anys vaig escriure un article que es deia quan l'Hospitalet era el femer de Barcelona, perquè era real, eh? I anaven a tirar les escombraries. Els barcelonins hi anaven a tirar les escombraries a l'Hospitalet. Està construït sobre el femer anterior que hi havia a Barcelona. No? Avui
a això, que només fa 150 anys, per entendre'ns, és una realitat que és la que vosaltres heu descrit, no? Aleshores, prendre decisions. Jo crec que el gran problema és prendre decisions. I quines decisions, no, són les correctes a l'hora de... i atrevir-se a prendre-les, perquè aquesta és l'altra. No teoritzar-les, perquè teoritzar-les tots són molt fàcils de fer-ho, no? Prendre una decisió. Perquè l'alcalde Sant Climent deia a Copenhague, com se diu això, a Dinamarca han passat de 990 i no tenen, diguem-ne, la festa major, diguem-ne. I no tenen el, diguem-ne, la festa major i els dos campanars, no? Que són la caixa i l'església, per dir-ho així, no? Però és que segurament si deslliguem això de qui governa, potser encertarem, no? És a dir, podem potenciar la identitat de cada lloc i no tenim per què sacrificar la identitat de cada lloc sense la necessitat que hi hagin 948 municipis a Catalunya. Perquè són dues coses diferents, perquè pots potenciar una idea diferent. Jo crec, a vegades ens equivoquem amb la forma de... No? I una última cosa, el procés ha ajudat molt que surts al carrer fa anys. Abans jo anava a Boston, i deies Barcelona i tal, ara dius Catalunya i tot Déu sap que és Catalunya, com a mínim aquells que es volen separar d'Espanya. Sí, és així. Hi ha una última intervenció aquí. Hola, bon dia. Soc Miquel París, soc president de l'Associació Empresarial Pedrosa de l'Hospitalet de Llobregat. És molt interessant tot el que heu estat exposant aquest dematí, però jo veig un petit dubte, una petita controvèrsia. El fet de fer aquesta gran, diguem-li, anar a Barcelona, no pot crear moltes reticències a perdre el nom de l'Hospitalet, Badalona, Sant Cugat, Cerdanyola. Com encaixem o quin nom li donem a aquest moviment? Perquè realment tots som molt gelosos de les nostres tradicions, de les nostres ciutats, de la manera de fer, de la nostra psicologia. I tot i que la gran marca Catalunya ja es coneix, com ha dit el company, i tot que Barcelona, doncs, a través de la gran explosió dels Jocs Olímpics, ha sigut coneguda a tot arreu del planeta, jo el petit perill és que alguns d'aquests municipis tinguin por a desdibuixar, a perdre, o quin nom, quin conglomerat, o com venem aquesta manera pròxima de treball. Gràcies. Amb tot això que us han demanat, hauríem de fer una intervenció cada un? Molt per ajustar uns pel final. I enllaço amb el que deia l'Agustí. Això no es pot fer en detriment de cap identitat. Això no es pot fer en detriment de l'Hospitalet i dels seus trets singulars o de les seves festes o de la seva... I per tant, aquest espai d'oportunitat simbòlic de la gran persona després ha de tenir les seves declinacions que s'han d'administrar en funció de la realitat administrativa o política, diríem, del país. Per tant, primer què hem de fer, o crec que què és el que es podria fer, diríem, d'alguna manera enllaçant amb el que deia l'alcalde de Sant Climent, no? Hi ha una tasca, diguem-ne, de molta pedagogia, de molta explicació, de fer caure amenaces que són històriques i que a més són reals i tangibles, perquè és veritat que Barcelona però ha tingut un comportament relativament egoista en alguns moments, tot i que evidentment també a la vegada ha estat el gran no? Factor, diguem-ne. En relació al que deia la Dolors Bes allà al fons, l'economia, present per això de la quarta revolució industrial, incorpora com un factor molt interessant i que ja és present la impressió 3D. La impressió 3D té un element interessant, molt interessant, i és que pot arribar a permetre
la localització de la indústria. Per què? Perquè ha permès optimitzar els processos productius de manera que no cal fer grans diguem-ne, tirades per abatir costos, perquè la tecnologia aquesta... Per tant, hem fet una mena, una cosa molt rara, i és avançant hem retrocedit. Hem avançat perquè és un salt qualitatiu important i a la vegada hem pogut convertir un procés fordista en un procés gairebé artesanal i que sigui, a més, econòmicament rentable. Això ha passat. I això és el que facilita que la indústria pugui arrelar i no se'n vagi a altres llocs on és més barat produir-la per qüestió de costos laborals, per exemple. Per tant, és un factor d'oportunitat que arrela indústria i pot arrelar indústria al territori, per tant, pot arrelar persones al territori perquè poden permetre's viure en els seus entorns. Per tant, és un factor d'oportunitat que està associat a la innovació. I això és el que hem d'aprofitar, diríem, no? No serà la panacea, evidentment tindrà les seves dificultats i serà associades a la formació i la qualificació que tindrà la gent que haurà de treballar en tot el que ve i que encara ni tan sols són capaços d'adivinar el tot. Però aquí ja tenim un factor d'oportunitat, no? Que permetrà precisament que això sumat a la connectivitat i si és possible doncs, amb una bona xarxa de transport públic, doncs, que aquesta gran persona que ja té moltes distàncies faci una mica més operativa, una mica més petita, i que per tant hi pugui residir a Barcelona però vivint a Gallifa, no sé, diríem, no? En relació a la qüestió de Vodafone que plantejaves al fons, jo no sé exactament què és el que farà Barcelona com a ciutat, no? I crec que s'estan a poc a poc superant doncs, algunes visions que potser Barcelona incorporava. No? Jo crec que Barcelona li ha tingut por a determinades etiquetes, no? O que vinculades a les Smart Cities, no? I ha oposat o ha volgut oposar, o alguna vegada ha sortit, el concepte de la Democratic City. No? Perquè en definitiva jo crec que en aquest moment que hi ha forces polítiques emergents, també estan buscant el seu propi relat i l'estan construint. No? I per tant, tot allò que pot generar algun tipus d'inquietud i la tecnologia en determinats sectors incorpora molta inquietud, jo crec que l'han volgut com contraposar. No? I per tant, dit això, per altra banda, crec que no hi ha dubte que al final es crearan les condicions que per a Barcelona és un factor, un actor important, diguem-ne, en aquest procés, diguem-ne, d'establiment de la xarxa digital del conjunt de país i que pugui arribar en aquest patró, si vols, de Prat de la Riba, no? Diguem-ne, el procés i la connexió al conjunt del país. Aquest pacte té aquesta voluntat i, per tant, jo crec que es farà camí i segur que es farà camí i que al final, com que la realitat s'imposa, doncs en un grau o en un altre tothom s'hi haurà de col·locar en aquesta qüestió. I no sé si em deixo... No, crec que em deixo res. No sé si alguna cosa no... Dues coses. Les identitats són acumulatives o poden ser acumulatives. És a dir, és com una ceba, per entendre, té distintes capes. Avui una persona de Barcelona, de poble sec, no té per què deixar de sentir-se de poble sec, de nou barris, de Gràcia, i alhora pot sentir-se de Barcelona. Per tant, no ho hem de veure com a contradictori en si mateix, sinó com a una oportunitat. Segurament caldrà fer pedagogia, però en tot cas depèn de com s'expliqui i de l'actitud com es rebi. Comentava la companya que a vegades veien a Barcelona amb una certa enveja. Bueno, és l'actitud, com ho focalitzes, com ho reps i com ho gestiona també segurament en aquest cas la ciutat de Barcelona. Jo d'adolescent veia Barcelona com la gran oportunitat. No veia Barcelona com quelcom llunyà, no, era la gran oportunitat. Per tant, crec que les actituds d'en dues bandes són importants, és a dir, de cara a generar, diguem que, sinergies de retroalimentació i d'aprofitament mutu. I, per tant, no crec que hàgim de parlar d'identitats que aprofundir en una impliqui negar l'altra, en absolut, i no crec que s'hagi de veure com un element d'enveja, sinó com un element d'oportunitat. És com ho focalitzes. És a dir, si ho marques en un element de ells ho tenen tot i nosaltres res, el discurs ja és de confrontació, ja és d'oposició, ja és entre cometes bons i dolents. Si ho marques en un discurs d'enriquiment mutu o d'oportunitat addicional, potser en tots plegats en traiem més profit. No ho sé. Doncs
anem de cara a la cloenda, només deixeu-me abans de, que la secretària d'Administració i Funció Pública, la senyora Meritxell Masó, clogui aquest diàleg, només un parell de coses d'ordre tècnic. Durant els propers dies tindreu penjat al web de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya la relatoria d'aquest diàleg i els dos vídeos que en farem, el vídeo complet, per si ho voleu tornar a veure tot, i una càpsula, diguem-ne, resum, perquè la pugueu enviar a tothom qui vulgueu. Ja hi teniu el diàleg de Lleida. Per tant, anirà quedant en el web un repositori de cadascun dels diàlegs amb, tota la informació i també els materials de referència que hem elaborat per aquest diàleg i per, tots els que vinguin. Dir-vos també que els diàlegs els podeu veure en streaming. El dia 9 de juny anem a Tarragona. 9 de juny? 9 de juny anem a Tarragona i aquell diàleg sobre governança electrònica amb el delegat de Tarragona i amb el Josep Maria Reniu, el podeu veure per streaming des de casa. Per tant, només es tracta de fer la inscripció i així podreu anar seguint tot. Acabo agraint al delegat, el Miquel Àngel Escobar i el Joan Gabriel Burguera, la feinada que hem fet per preparar aquest diàleg. Des del Parc de les Humanitats i la Universitat de Barcelona puc dir que ha estat molt interessant i per tant els ho agraeixo i és el torn de la secretària que ens clourà aquest diàleg. Gràcies. M'afegeixo als agraïments que ha fet la Mònica, el Miquel Àngel Escobar i el Joan Bruguera, sobretot perquè sí que hi han dedicat molt de temps i moltes estones a preparar aquestes, al final només dues hores, però prèviament hi l'hem dedicat moltes més. També agraeixo els tècnics de so que estan filmant tot això que deia la Mònica i que ho tindreu penjat en vídeo si està passant en streaming. Llavors, jo voldria fer una reflexió sobre també la importància d'aquests diàlegs que estem fent del cara a cara amb el territori. S'ha fet el de Lleida amb molt d'èxit, s'ha fet el de Barcelona i es farà a la resta de territoris. Per nosaltres és molt important aquesta innovació d'aquest tipus d'acte. Veritablement són innovadors, perquè el que intentem és equilibrar el que és la visió política del dia a dia amb el que és la visió més teòrica. Els polítics necessiten dels universitaris i els universitaris, encara que a vegades no s'ho pensin, necessiten molt la realitat dels polítics i d'aquells que viuen al dia a dia. Això és el que nosaltres volem demostrar durant tots aquests diàlegs que fem cara a cara i que desitjo que siguin tan exitosos com els dos que hem fet fins ara. Jo no faré una gran cloenda perquè ara el que volem ja tots és anar a dinar, però el que sí que volia fer una reflexió, no he pogut malauradament sentir tota la sessió, perquè avui el govern aprova un tema de funció pública i curiosament avui els mitjans de comunicació estaven interessats, això s'ha d'aprofitar, no? Perquè amb aquests temes moltes vegades no s'interessen i per tant he hagut de sortir un moment per aquest tema. Però el que sí que he sentit és com començava la intervenció el Miquel Àngel. I deia, això és com uns pares divorciats i malvinguts. Així ha començat. Jo crec que encara estem en una situació de pares divorciats i malvinguts. I hem de fer un pas més de pares que ja no sols no estan malvinguts, sinó que a sobre són amics i construeixen el futur dels seus fills. És cert, o sigui, hi ha una distància, en aquest cas posant-me el barret de secretària d'Administració Pública, no només amb els ciutadans, no només amb els ciutadans d'una part de Catalunya, de l'altra, de Barcelona, d'allà on sigui, sinó també amb les administracions, amb les administracions públiques. Les administracions públiques, entre elles, també han estat i són pares divorciats. I això ho hem de superar. Això ho hem de superar perquè, com deien ells, hi ha hagut tota una sèrie d'aspectes que han fet que arribéssim a una cruïlla que han de canviar les coses. La primera, el procés. És evident. Això ens ha canviat el paradigma a tots més de pressa del que ens pensàvem. No ens pensàvem mai que les coses anessin tan i tan de pressa. La crisi econòmica. Jo n'afegiria una tercera, la complexitat i la incertesa de la societat on vivim. Això ha de fer que les coses vagin cap a un altre camí. I també ho han de fer les administracions públiques. Les administracions públiques no poden seguir actuant com han fet fins ara. I per tant també han d'anar a la una.
no només per pensar i dissenyar què és Barcelona, quin equilibri hem de trobar entre Barcelona i les altres ciutats o pobles i tot el que estàveu parlant, que evidentment teniu molt més coneixement vosaltres que jo. Les administracions públiques són una estructura d'estat i, per tant, han de coadjuvar i ajudar a fer tot això que estàveu dient. I el que no pot ser és que cada una vagi al seu. I el que no pot ser és que cada vegada que es planteja una política pública tothom acabi mirant el seu melic i dient allò, com em miro aquesta nova política pública des del punt de vista de qui hay de lo mío? Com això m'afectarà? I això ho dic des de l'àmbit sanitari, educatiu, del que sigui. Hem de tenir una visió de país si volem col·locar Barcelona i Catalunya al món. I per fer això, totes les administracions públiques hem de ser generoses i no només lluitar per les nostres competències, per la nostra autonomia. Hi ha experiències molt recents, bones, de col·laboració real entre les administracions. Una és la que deia ell del Pacte Nacional d'Administració Digital. Està en un punt, ara veurem com avança. Ha d'avançar perquè avanci, tothom hi ha d'abocar els diners que es demanen i les energies que es necessiten. No val només tenir-ho sobre un paper. Per tant, jo penso que la reflexió concreta que heu fet avui és extrapolable en molts altres àmbits i que certament estem en un paradigma diferent també per les administracions públiques i ells ja ho han comentat, la necessitat de que totes anem a la una. Ja només per cloure, jo desitjo que aquests cicles de diàleg continuïn pel bon camí que anem. Aquí hi ha molts alumnes del màster de direcció pública. Aquest màster l'hem dissenyat amb molta il·lusió, jo crec que està tenint molt d'èxit, però diguéssim és una reproducció en gran del que avui estem fent. Tot el màxim està dissenyat amb la mateixa dinàmica d'aquest acte d'avui, que és part teòrica i part pràctica d'aquells polítics o governants que en el dia a dia fan gestió pública. Jo crec que aquest format és un èxit i espero que segueixi sent així. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència.